Bon dia a tota la comunitat de la Universitat Politècnica de Catalunya. És un plaer poder iniciar aquesta jornada, una jornada de resum de com hem respost a la universitat a tot el tema Covid. És un moment complicat, estem encara en plena pendència, per dir-ho d'alguna manera, no hem acabat. Fa uns mesos, quasi al mes de març, quan vam començar ens pensàvem que duraria 15 dies inicialment, però això no ha estat així. Finalment, el rector ens demana que fem un resum de què ha passat durant aquest temps. I per tant tenim aquí una taula que aniré presentant a poc, però deixeu-me començar aquesta sessió, aquesta jornada, d'explicació de què hem fet en docència. És a dir, ara no explicarem què hem fet en recerca, explicarem què hem fet en docència. I començarem amb unes paraules de benvinguda del rector. Al rector li ha sortit una convocatòria de darrera hora a l'Ajuntament de Barcelona i finalment, no, ahir a última hora va veure que no podia venir, però ens ha gravat unes paraules molt breus abans de començar la jornada. I per tant, escoltem el rector. Bon dia a totes, a tots. Em plau molt poder-vos fer l'obertura d'aquesta jornada Respostes UPC a la Covid-19, actuacions acadèmiques engegades responent a la crisi sanitària. Un compromís institucional de darrera hora m'ha impedit acompanyar-vos en viu, en directe, en virtual, tal i com m'hagués agradat fer-ho. He de dir, però, que després de llegir l'informe de les actuacions realitzades durant el curs de la primavera passada, que posen totes les actuacions juntes, podem constatar que la resposta de l'UPC, el sentit de compromís de tots, de tothom, han estat extraordinaris. Així, aquesta jornada ens ha de permetre, primer de tot, deixar constància de què es va fer des dels diferents àmbits de l'institució i també per poder fer una reflexió i una mirada dels diferents col·lectius de l'UPC de com van viure aquest repte acadèmic tan formidable com va suposar o ens va imposar la pandèmia, o de fet encara ens està imposant. Des d'aleshores hem adquirit experiència i una certa distància per poder extreure lliçons útils. La docència a distància, remota, online, a moda híbrida o d'alguna manera o d'una altra, està aquí per quedar-se. I per tant, va ser hora de començar a anar marcant quines són les línies generals que hem de seguir a partir d'ara a l'UPC. Doncs us desitjo que les exposicions i les discussions siguin realment ben profitoses per tothom i fins aviat. Molt bé. Gràcies, rector, per les paraules. Passem, doncs, a començar la jornada, aquesta jornada que el rector, com a delegat en temes de tecnologia educativa, m'ha demanat. S'ha organitzat de la següent manera. Farem, en primer lloc, una presentació de quina és la situació d'adaptació docent que vam haver d'abordar i que us comentaré molt breument, tot i que la coneixem. Després, el vicerrector Agustín Fernández ens parlarà de quines van ser les adaptacions tecnològiques que van tractar. La directora de l'Institut de Ciències de l'Educació, l'Ariadna Llorenç, ens parlarà de quines accions de formació al professorat es van endegar de forma molt ràpida i de forma molt eficient. La sotsdirectora Joana Prat ens parlarà del seguiment que es va fer a Atenea. Evidentment, Atenea va passar a ser el punt fonamental de la universitat i, per tant, s'hi va fer una feina immensa. La vicerrectora Núria Garrido ens parlarà del suport que es va muntar als estudiants, al conjunt d'estudiantat de tota la nostra universitat. I tenim la sort i la fortuna de comptar amb una comunitat excel·lent i comptem amb un estudiant, representant del Consell de l'Estudiantat, en Carles Garcia, que ens farà 5 cèntims sobre l'experiència que ell va viure o que ells viuen des del costat dels nostres receptors d'activitat docent. Bé, finalment, el vicerrector Silvestre ens farà alguns comentaris sobre les enquestes que s'han fet, tant des del punt de vista de diferents dels actors i dels rendiments que hem tingut. I per acabar, farem unes conclusions, unes propostes de futur de què hem pogut aprendre de totes aquestes coses. Per descomptat,
Esperem la intervenció dels que ens esteu escoltant i aquesta intervenció es canalitza a través de les pròpies preguntes amb el xat del Meet que podeu anar fent a mesura que anem transcorregent amb aquesta sessió. Tenim un equip molt bo de seguiment que ens ajudarà a recollir aquestes respostes, a qui agraeixo molt la feinada de preparació de tota aquesta jornada, especialment la feinada que s'està fent des del gabinet del rector, per part de la Núria, aquí felicito explícitament des d'aquí. I per tant anirem recollint totes aquestes preguntes i mirarem de donar-hi resposta per tenir un diàleg obert i per tant es tracta de veure com podem millorar, com podem aprofitar tot el que hem hagut d'aprendre durant aquest temps i per tant veure quines són les lliçons més interessants que de tot això ens surten. Deixeu-me centrar molt ràpidament el tema amb el que seria l'adaptació docent que hem hagut de fer. Nosaltres estàvem tranquil·lament fent les nostres classes el mes de març i un dijous se'ns va dir el govern tancarà el dilluns. I demà, divendres, la universitat tanca les activitats docents. I per tant, d'un dia per un altre, vam haver de decidir què fèiem. I la sensació inicial era això durarà 4 dies, això seran uns pocs dies, 15 dies, ve Setmana Santa, després de Setmana Santa això ja estarà passat, i per tant, com qualsevol virus que ens ha afectat, doncs anirem fent, no i ens en sortirem, perquè sempre ens en sortim, i ens en sortirem, som optimistes de mena, i esclar, i no va ser així, no? Aleshores ens vam trobar que d'un dia per un altre ens vam haver de respondre com seguim el curs. Nosaltres volem acabar el curs acadèmic sense prejudici pels nostres estudiants. Volem que els estudiants puguin acabar les titulacions i es puguin titular, puguin acabar les assignatures. I ho volem fer amb qualitat i volem continuar fent classes, com les fem. I en aquests primers moments, com les fem, van començar a sortir iniciatives, diferents tecnologies, les haurem de fer des de casa, estem tancats, haurem de respondre com fem pràctiques. Ostres, no, és que jo tinc uns laboratoris, i tinc un instrumental, i què faig? No? I una part molt important, com avaluem? És a dir, després de tot, com serem capaços de certificar que els nostres estudiants han assolit els coneixements necessaris a cada una de les matèries? I com presentem treballs finals d'estudis? Com presentem treballs finals de grau? Fins ara els treballs es presentaven sempre presencialment. Podem passar legalment a fer presentacions d'una altra manera? Bé, doncs, a tot això vam haver de donar-hi respostes, moltes vegades preses de forma molt ràpida, sempre amb el consens de la direcció de la universitat. S'ha de dir que el número de reunions, com veureu després amb les exposicions, és espectacularment alt. S'ha de dir que tots hi hem dedicat moltíssimes hores, i quan dic tots, és tota la comunitat, des dels estudiants, evidentment, que van haver d'adaptar-se, els professors, els gestors, el personal TIC, el personal acadèmic, tothom va haver de posar-hi el coll. I, per tant, vam haver d'anar tirant. Deixeu-me, de forma molt breu, posar un exemple d'aquesta improvisació, de com vam ser capaços d'improvisar. Sabem que la universitat és un conjunt d'escoles i que cada una de les escoles té un grau d'autonomia molt alt. I inicialment no hi havia directrius generals. I per tant, cada escola, amb el seu entorn, amb els seus professors, van haver d'adaptar qui és docents, van haver de fer el que van poder. I us poso simplement un exemple, molt breu, però és un exemple públic que tots coneixeu, que és l'exemple del que va fer l'Escola de Terrassa. L'Escola de Terrassa va muntar un projecte des del primer dia, que es deia projecte TAIS, que és SIAT al revés. La universitat havia capgirat del revés i amb l'esforç molt important de gent del PAS, de professors i de gent voluntària, es va muntar una web en 2 dies que va començar a explicar doncs, quins eren els objectius, com es podien fer classes en remot, no hi entraré, eh? No hi entraré entre altres coses perquè em demana que m'identifiqui. Com es podien
fer. Aquí em sembla que no hi ha identificació. Hi ha un apartat de calaix de l'estudiant, informació pels estudiants. Fixeu-vos que apareixen informacions tipus com puc demanar una beca? Quines són les preguntes freqüents? Com em connecto al paquet Google Suite? Com accedeixo al programari, que fins ara el tenia a les aules? Com apareixen propostes per fer les lectures de treball final de grau o màster? Fer sessions informatives? Com fer un pla de contingències? Etcètera, etcètera. És a dir, hi ha un conjunt de coses importants. Hi ha un apartat de coaching, és a dir, una tutoria-mentoria que va funcionar molt bé. I hi ha, finalment, un apartat de preguntes freqüents, on un cop més em demana identificació UPC i podeu entrar quan vulgueu, on apareixen més de 100, em sembla, 120 i pico preguntes freqüents aixecades per la comunitat. Bé, tot això es va muntar de forma voluntària. I he posat aquest exemple perquè és l'exemple que conec. Però cada escola té una cosa similar. Cada un dels entorns de la nostra universitat va donar una resposta d'aquest estil. I, per tant, vam passar una primera fase amb la que vam poder donar resposta durant el quadrimestre passat a totes aquestes preguntes amb rapidesa, amb adaptació àgil i amb uns resultats, com veureu després, francament satisfactoris. Ho vam fer tot bé? No, segur que no. Segur que vam fer errors. Podem aprendre dels errors? Evidentment que sí. És la nostra feina, aprendre dels errors. Feta aquesta breu introducció, m'agradaria passar la paraula a la primera ponència, que és, o primera explicació, que és com vam fer l'adaptació tecnològica. I, per tant, m'agradaria que el vicerrector Fernández pugés al faristol per explicar-nos quines són les principals accions que es van realitzar. Com tots sabeu, una de les primeres va ser posar en funcionament Google Suite. Nosaltres no estàvem preparats i, com explicarà ell, ja havíem començat a engegar les accions corresponents a Google Suite. Bé, el vicerrector ens explicarà com es va fer aquesta posta en funcionament de totes aquestes eines docents des del punt de vista d'infraestructures, aspecte fonamental perquè les coses funcionin. Per tant, Agustín, tienes la palabra y tus 15 minutos. Vale, empecemos. Lo primero que hicimos nosotros fue trabajar con el Google G Suite. Si todo el mundo lo recuerda, el 8 de octubre del 2019 se aprobó en Consejo de Google que el correo de la UPC pasaría al entorno G Suite. Pero recordemos que el entorno G Suite no es solo correo. Es correo, calendario, almacenamiento, mensajería instantánea, herramientas de trabajo colaborativas, herramientas de videoconferencia, etcétera, etcétera, etcétera. Es muchas más cosas. Bien, entonces, el proyecto de implantación de G Suite empezó a principios de marzo. Tenía que haber durado hasta mitad de junio, y eso era solo para PASE y PDI. Luego tendrían que venir los estudiantes. Y en medio de todo esto, el 14 de marzo, se declaró el estado de alarma. Bien, ¿qué hicimos? Una de las primeras decisiones que tomamos fue desplegar inmediatamente el entorno G Suite para toda la UPC, estudiantes, PASE y PDI. Empezamos a hacerlo literalmente casi aquel mismo fin de semana, y en muy pocos días la herramienta estaba completamente desplegada. Entonces, alguien me podría preguntar, ¿cómo es posible que fuerais capaces de desplegar la herramienta en 10 días cuando teníais previsto hacerlo prácticamente en un mes? Pues bueno, simplemente lo que tengo que decir es que cuando lo desplegamos pues, se provocaron muchos errores, hicimos muchos pasos adelante, muchos pasos atrás, hasta que la herramienta funcionó completamente como nosotros queríamos. Pero seguramente no lo habríamos desplegado de la misma forma si lo hubiéramos hecho de forma mucho más tranquila. Bien, entonces aquí aparece la primera gráfica de las cosas que hicimos. En esta gráfica lo que se muestra es el número de salas simultáneas que teníamos en el Google Meet. Empezamos la primera semana del estado de alarma prácticamente con muy pocas y se puede ver que en pocos días, en pocas semanas, estábamos a pleno rendimiento.
hay ese bajón que hay ahí es Semana Santa. ¿Y cómo se interpreta la gráfica? Pues bueno, es simplemente el número de reuniones simultáneas que hay en un instante determinado. Por ejemplo, el 21 de abril a las 11 de la mañana había 604 reuniones simultáneas. Se puede ver, es una cosa bastante curiosa de ver, que el número de reuniones que había muchas por la mañana, bajaban a la hora de comer, volvían a subir un poco por la tarde y ya bajaban por la noche. Igualmente se puede ver una gráfica similar con el número de usuarios concurrentes. Aquí también ya se puede ver estudiantes y PAS. No son muchos, pero bueno, yo creo que de alguna forma lo que podemos decir es que en muy pocos días la UPC empezó a trabajar como una universidad no presencial. Bien, uno de los temas que yo quería destacar en esta presentación es el trabajo de la COTETIC. La COTETIC es una de las herramientas que tenemos para la gobernanza de las TIC en la UPC y es una comisión que está formada por los CAPs TICs de todas las UTGs, hay personal de bibliotecas, hay parte de la dirección del área TIC y algún responsable de UPCnet. En una situación normal, la COTETIC se reúne una vez al mes. Bien, entonces, ¿por qué es tan importante la COTETIC? Es tan importante porque un porcentaje muy elevado de todos los usuarios de las TIC de la UPC trabaja en UTGs. Dejando aparte el personal que trabaja en Vertex y Rectorado, todos los demás dependen de un UTG. Con lo cual, el trabajo que se realiza en las UTGs desde el punto de vista TIC es fundamental para atender a los usuarios. Yo a esta comisión, a veces en vez de llamarle Consejo Técnico, yo creo que habría que llamarle Consejo Territorial de las TIC. Y lo que hicimos fue el primer lunes del estado de alarma, hicimos la primera reunión y la primera instrucción que se recibió, que se dio en la COTETIC, es lo que aparece ahí en rojo, de personal TIC dedicado al 100% a poner en marcha las acciones necesarias para hacer la docencia, para hacer operativa la docencia online y que los trabajadores puedan trabajar de forma remota. Ese fue el primer mensaje que se dio en la COTETIC y de alguna forma a partir de ahí todo siguió. Por decir algo, la COTETIC durante 3 semanas hasta Semana Santa se estuvo reuniendo diariamente, todos los días teníamos reuniones de coordinación. Después de Semana Santa estuvimos haciendo entre 2 y 3 reuniones semanales hasta que acabaron los exámenes y luego continuamos simplemente una vez por semana para ver cómo iba el asunto de las aulas híbridas. ¿Qué cosas se resolvieron en la COTETIC? Pues, por ejemplo, una de las cosas que se vio nada más empezar fue que muchas prácticas que se hacían en PCs, en principio uno puede pensar, una práctica que se hace en un PC, pues los estudiantes podían hacerla en su casa. Pero no es verdad porque en algunos casos necesitábamos o mucha potencia de cálculo o un software específico o simplemente los estudiantes no disponían de una máquina lo suficientemente potente para hacer eso. Con lo cual nos encontramos que una de las primeras cosas que hubo que hacer es establecer mecanismos para que los estudiantes pudieran acceder desde sus casas a las aulas de PCs. Entonces, utilizando todo el conocimiento que había en la COTETIC, que había muchas formas de hacerlo, al final llegaron a una forma compartiendo recursos, compartiendo información, de permitir que todas las aulas de PCs que había en las escuelas fueran accesibles de forma externa. Otra cosa que salió en la COTETIC, que enseguida nos dimos cuenta, es que muchos profesores empezaron a dar clases con el Meet y vieron la opción de grabar y empezaron a grabar clases. Entonces, ¿qué apareció? Que muchos profesores, muchos estudiantes tenían dudas respecto a qué se va a hacer con esas grabaciones, si se podían utilizar, temas de protección de datos, etc. Aparecieron muchas dudas, todas esas dudas se fueron canalizando a través de la COTETIC, tanto de estudiantes como de profesores, y finalmente se las hicimos llegar al delegado de protección de datos, Víctor Huerta, que escribió una guía de buenas prácticas del uso de estas herramientas, cuándo se podía grabar, cómo se podía grabar, qué había que decir a los estudiantes antes de grabar, etc. Bien, alguna de las cosas que se hizo en la COTETIC fue, por ejemplo, ver qué podíamos hacer con las evaluaciones en línea. Desde el primer momento vimos que la evaluación era uno de los temas fundamentales para la docencia online. Al principio todo el mundo pensaba que, bueno, esto del estado de alarma no va a durar mucho, a lo mejor podemos llegar a un momento, podemos hacer algún tipo de examen presencial a final de curso. Si os acordáis, una de las primeras cosas que se hizo fue alargar todos los calendarios académicos. Pero enseguida se vio que íbamos a tener muchos problemas y nos llegó la instrucción de que teníamos que preparar algún tipo de mecanismo para poder hacer evaluaciones online. Lo primero que hicimos fue
ver cómo funcionaban las herramientas de proctoring. Las herramientas de proctoring son bueno, es un software que lo que hace es literalmente controlar si el estudiante está haciendo trampas o no durante un examen. Entonces, claro, eran herramientas muy intrusivas, no está muy claro que cumplan las leyes de protección de datos, no siempre está claro que los estudiantes dispongan de una infraestructura para poder hacer esto, y tenían un coste muy elevado, con lo cual enseguida nos dimos cuenta de que esto no podía funcionar. ¿Qué hicimos? Bueno, pues mirar hacia adentro. Vamos a ver qué herramientas tenemos en la casa, a ver si con lo que tenemos en la casa podemos hacer alguna cosa. Lo primero que teníamos era Atenea. Atenea se había utilizado durante mucho tiempo, pues, con cuestionarios, con juramento de tascas, etc. Pero claro, estas tareas, estos cuestionarios, se realizaban para el aprendizaje autónomo de los estudiantes. Es decir, los estudiantes podían hacer cuestionarios, pero en ningún caso los hacían en horas concretas, sino que los hacían cuando podían. Con lo cual, la herramienta nunca habría sufrido lo que ahora necesitábamos, que es tener exámenes masivos con un montón de estudiantes entrando a la misma hora. Eso no se había producido nunca. Cuando empecemos a trabajar con Atenea para hacer exámenes masivos, ¿qué nos ocurrió? Pues problemas con situaciones de timeout, problemas para que todos los estudiantes empezaran a trabajar a la misma hora. En definitiva, Atenea no estaba pensado para soportar evaluaciones masivas no presenciales. Bien, otro de los problemas que tuvimos fue con una herramienta externa que es Guiris. Guiris en las mismas condiciones funcionaba bien, ¿vale? No había ningún problema si lo que hacíamos era simplemente cuestionarios de forma no masiva, digamos, no simultánea. Guiris es una herramienta que, así explicándolo sencillo, permite utilizar fórmulas matemáticas complejas dentro de un navegador. Bien, entonces, ¿qué hicimos con todo esto? Bueno, lo primero que hicimos fue intentar mejorar la plataforma de Atenea. La plataforma de Atenea difícilmente era mejorable, con lo cual no tuvimos más remedio que montar una nueva instancia de Atenea en un hardware que teníamos comprado para otras cosas. Entonces, esta plataforma lo que nos permitía es tener hasta 2.000 estudiantes que podían entrar simultáneamente en la aplicación en un solo minuto. Con eso ya garantizábamos que todos los estudiantes podían empezar un examen al mismo tiempo. Y podíamos tener hasta 5.000 estudiantes simultáneamente haciendo un examen. Bueno, de todas formas, lo he puesto aquí en amarillo chillón. Guiris seguía dándonos problemas, ¿vale? No conseguimos hasta principios de junio tener una plataforma estable, y hay que decir que la mayoría de los exámenes que se hicieron con Guiris hasta ese momento pues realmente fueron muy mal. Aquí tengo que decir que suerte de la implicación de mucha gente del ICI, que cada vez que nos llegaba un nuevo parche de Guiris, la gente de Atenea lo instalaba y la gente del ICI estuvieron probando y probando y probando durante muchos días, muchos fines de semana, un montón de horas hasta que esto conseguimos que funcionara. Al final, a principios de junio, conseguimos que la plataforma fuera estable y podemos decir que durante el periodo de exámenes finales aproximadamente pudimos hacer unos 67.000 exámenes, es la tabla que tenemos aquí al lado, y aproximadamente unos 50.000 en Atenea Exams. Y todo hay que decir que durante los exámenes finales tuvimos alguna incidencia, pero fueron incidencias menores. En total, podemos decir que en el cuatrimestre pasado hicimos alrededor de unos 245.000 exámenes online, que no está mal. Y bueno, ahora viene la parte final de mi presentación, es lo que serían las inversiones COVID. Enseguida nos dimos cuenta, cuando ya digamos el curso estaba encaminado, nos dimos cuenta de que el siguiente cuatrimestre, probablemente este en el que estamos, probablemente la situación iba a ser similar, con lo cual teníamos que intentar realizar una serie de inversiones para que las cosas pudieran funcionar. Una de las primeras cosas que hicimos fue hacer una mejora de Atenea. Recordar que he comentado que utilizamos Atenea Exams con un hardware que habíamos comprado por otra cosa. Ese hardware había que utilizarlo para la cosa que le habíamos comprado, con lo cual, si teníamos que tener una plataforma parecida, pues teníamos que hacer una inversión. Otra gran inversión que hicimos fue la compra de un sistema de seguridad perimetral. Durante la pandemia, algunas universidades sufrieron ataques de denegación de servicio. Y, bueno, nosotros tenemos contratado con el CSUC una herramienta que nos permite gestionar este tipo de ataques, pero somos poco ágiles. Si se produce un ataque con la herramienta del CSUC, pues a lo mejor podemos tardar entre 15 y 20 minutos hasta que conseguimos parar el ataque. Pero claro, si esos 15 o 20 minutos se producen durante un examen masivo, pues tenemos un problema grave. Hicimos esta inversión no solo sirve para Atenea, sirve para todos los sistemas de la casa, y realmente es una inversión que teníamos que haber hecho hace muchísimos años.
Otra cosa que hicimos fue renovar el parque de portátiles que hay en préstamo en bibliotecas. Vale, aproximadamente invertimos unos 100.000 euros y este es un equipamiento que bibliotecas disponen y que pueden prestar a cualquier persona de la UPC que lo necesite, estudiantes, PAS o PDI. Bien, ahora vienen algunas de las inversiones más importantes, que es donde trabajó muchísimo la COTETIC, tal como he comentado antes. El primero de ellos serían las aulas híbridas. Aproximadamente nos hemos gastado unos 600.000 euros, eso nos ha permitido instalar 160 aulas. Entonces, hay que decir que la COTETIC se hizo todo el trabajo técnico necesario para el diseño de estas infraestructuras. Los detalles están en el documento que aprobamos en el Consejo de Govern, pero diseñaron básicamente tres tipos de aula. Un aula en el cual básicamente el profesor lo único que podía hacer era dar una clase a estudiantes que había en el aula y estudiantes remotos, sin interacción de los estudiantes remotos, y en el aula más sofisticada, el profesor podía dar una clase normal, con pizarra, recibiendo preguntas de los estudiantes que había en su casa, recibiendo preguntas de los estudiantes que había en el aula, etc. Bien, todo hay que decir, fijaros, esta inversión se aprobó el 3 de junio. A partir de ahí, los centros tuvieron que decir cuántas aulas y de qué tipo las querían. Había que hacer un concurso público, instalar las aulas, y conseguimos que la mayoría de las aulas se han podido utilizar a principios de septiembre. Es todo un reto tecnológico, burocrático, lo que hemos conseguido. Y ahora viene la última gran inversión que hemos hecho, que es la convocatoria del PLATIC para el PDI. Hemos gastado aproximadamente 1.000.000 euros. La idea es renovar los equipos del PDI a tiempo completo y facilitar un equipo básico a los PDIs a tiempo parcial. Y el inventario de compras es lo que hemos puesto ahí. Básicamente nos permite comprar equipamiento para un tercio del PDI a tiempo completo y el 50% del PDI a tiempo parcial. Las compras en este caso ya están en marcha. Esperamos que los equipos estén aquí para el siguiente cuatrimestre. Y tengo que decir que es intención del Consejo de Dirección que este plan tenga continuidad. Es decir, que continuemos en los próximos años. Y también tengo que decir que ojalá hubiéramos podido lanzar esta convocatoria 3 meses antes y que estos equipos hubieran podido utilizar este año, pero no hemos podido lanzar la convocatoria hasta que no disponíamos del dinero. Con esto acabo y simplemente lo que quiero hacer es, aquí públicamente, delante de todo el mundo, felicitar a todo el personal TIC de la UPC y UPCnet, que realmente sin ellos no hubiéramos podido tirar adelante este curso. Muchas gracias, Agustín. De nada. No sé si apareixerà alguna pregunta entre el públic assistent. Moltes gràcies per la presentació, Agustín. I te agradezco que... És verdad que teníamos previsto que empezaras a y media y has terminado a y media. O sea, que te has adaptado correctamente. siento no haber modificado un poco el esquema al saber que el rector no venía. Es decir, estos 15 minutos eran los que tenía él para su intervención. Pero evidentemente, yo creo que te has ajustado perfectamente a los 15 minutos que nos hemos asignado cada uno, excepto la parte de formación y seguimiento de Atenea, que será un poco más larga, que es la que nos presentará ara. Començarà la directora de l'ICE, l'Ariadna Llorenç, ens començarà a explicar què és tot allò que s'ha fet des d'una part ja estructurada. O sigui, fixeu-vos que quan us feia la presentació inicial us deia: hem començat improvisant i les escoles han fet el que han pogut. De seguida es va veure que això que les escoles fan el que han pogut es podia una mica coordinar, organitzar i es podria compartir moltes coses. De forma que l'Institut de Ciències de l'Educació va agafar aquí un paper molt important amb una quantitat de cursos de formació que ara ens explicaràs com han anat, amb una implicació fonamental de les persones que hi treballeu i amb uns resultats bastant diferencials, diguem-ho així, amb el que eren les formacions de professorat d'altres anys i les activitats de seguiment en aquest entorn principal d'activitat, el terreny de joc que ara tenim, que és Atenea. I, per tant, dono la paraula a la directora de l'ICE quan vulguis. Molt bé, moltes gràcies. Se'm sent bé? Sí, perfecte.
En primer lloc, donar-vos les gràcies per aquesta oportunitat. Crec que com a Universitat Politècnica de Catalunya és un honor que estiguem aquí explicant a tothom i donant a tothom que conegui quines són aquestes accions i, per tant, amb la màxima transparència, explicar tot allò que hem fet. No? Avui ens acompanya un estudiant i jo crec que la primera cosa que hem de dir és que des del primer moment el nostre capteniment com a universitat era que, malgrat les circumstàncies de la pandèmia, la nostra obligació seguia sent donant el màxim talent dels nostres egressats per la nostra societat. I aquesta era, diguem-ne, la línia argumental que ha mogut i que mou la nostra funció, no? Des d'un institut com és el nostre, de Ciències de l'Educació, molt centrat en el que és la docència, vam tenir aquest capteniment, aquesta visió d'intentar, durant la crisi sanitària, mantenir al màxim aquesta qualitat docent. I en aquest sentit vam veure dues feines importants que teníem que fer des de l'ICE. La primera, ser referents d'expertesa, intentar ser referents d'expertesa en aquesta transició. Vull recordar, com tots sabeu, una transició abrupta cap a la no presencialitat. I en segon lloc, també creiem que era molt important el fer xarxa, el fer comunitat, a fer acompanyament al nostre professorat, al nostre PDI i UPC, amb tota aquesta dinàmica que teníem al davant. I com ho vam fer-ho? Doncs bàsicament amb tres línies de treball, que són les que us exposarem entre jo mateixa i la meva companya, la Joana. En primer lloc, us explicarem el que hem fet en formació del professorat, després us explicarem les accions d'acompanyament, de suport al professorat i, finalment, explicarem quin ha estat el seguiment d'aquest nou pilar de la docència, el que s'ha convertit en l'aula real durant tot aquest període de confinament, que és Atenea. Però permeteu-me que abans de fer-ho, em necessito fer agraïments, perquè crec que és importantíssim, en situacions com les viscudes, assumir que tots hem donat molt de tots nosaltres i, per tant, cal començar donant les gràcies a molta gent. Començaria donant les gràcies a l'equip ICE, un equip que s'ha esforçat, que s'ha compromès i que ha tirat endavant una situació com tots teníem al davant complicada. Per tant, vull donar les gràcies a tots els nostres companys de l'equip ICE i també especialment a aquells que són PDIs i que som l'equip directiu. Avui estem dues, però ens falta una pota, la tercera pota durant tota aquesta època, que és el Marc Alier, que va fer una feina extraordinària i avui també, encara que no ha pogut venir, però està amb nosaltres i el que explicaré doncs ho hem fet entre tots. No? Recentment, a partir del setembre, hem incorporat un nou sotsdirector, que és el Jesús Alcubé, que també té una gran implicació i també li vull agrair, perquè no us penseu que la feina de l'ICE va acabar el juliol, no pas, com tots plegats, això continua, l'esforç continua i estem tots amb aquesta necessitat important de seguir fent aquest manteniment. No? També vull agrair amb el vicerrector, amb el Santiago Silvestre, que avui ens acompanya, perquè és evident que el seu seguiment exhaustiu, la seva feina constant, la seva línia de treball amb nosaltres ha estat clau per poder fer una bona feina, i com no també amb el rector, perquè tenir el vèrtex estratègic de la nostra universitat implicat en aquest dia a dia docent crec que és la millor fórmula possible per fer les coses bé. Però, i amb això acabo els agraïments, sobretot, i subratllo sobretot, agrair al conjunt del PDI i UPC el seu compromís, la seva dinàmica, el seu treball, el seu esforç, que han fet possible que entre tots tiréssim endavant aquesta situació. Ens vam fer farts de rebre feines fetes, classes preparades online que la gent repartia generosament, exàmens online perquè els altres poguéssim entendre el que es podia fer i el que no, gent que de manera voluntària presentava coses que estava fent amb la seva docència diària. És a dir, que el col·lectiu PDI-UPC ha demostrat una vegada més una capacitat de treball, un compromís i un èxit amb la seva feina que són incomparables. I jo crec que és essencial també que ho posem i que ho subratllem molt perquè això és important. No? Quines conclusions hem extret? I potser començo pel final, però crec que abans d'explicar-vos totes les dinàmiques, des de l'Institut de Ciències de l'Educació n'hem extret 5 de conclusions. Jo crec que quasi bé amb això ja podria deixar la presentació perquè és el més important. La primera conclusió, des del nostre punt de vista, és la importància de la formació permanent del professorat.
especialment per abordar situacions de crisi com les viscudes, però més enllà d'això, crec que tots hem començat a entendre la importància que tenia la formació permanent, i això ha sigut, diguem-ne, un punt positiu, que també n'hi han de punts positius que hem après amb aquesta crisi sanitària, social, econòmica que estem vivint. Una segona conclusió important és aquesta necessitat imperiosa de fer un seguiment qualitatiu i quantitatiu del campus virtual Atenea. Veureu, i això us ho explicarà molt bé la Joana, tota la dinàmica d'indicadors i d'anàlisi que ens ha permès aquesta situació. Ens hem submergit, jo diria, en aquesta tasca d'analitzar aquesta docència online i hem après moltíssim. Després jo també diria que una tercera conclusió és la gran avantatge competitiva que té la Universitat Politècnica de Catalunya amb un talent de professorat tecnològic i amb un estudiantat també tecnològic, perquè això ha ajudat molt, moltíssim. Estem davant d'un nou canvi de model on la tecnologia és imperiosa, és important, i aquesta robustesa com a universitat de ben segur ha sigut un avantatge competitiva que ens ha dotat de millor situació que amb d'altres universitats. I finalment, dues conclusions, no? Una és, estem davant d'un replantejament estratègic i metodològic dels models d'ensenyança i aprenentatge, i aquesta robustesa digital de la que us deia i aquest canvi que ve cap a l'educació superior és un canvi que ens empeny i ens empeny a fer les coses millor, ens empeny a fer les coses diferents, i des de l'àmbit de la docència ho hem d'entomar com una gran oportunitat. I finalment, crec que la darrera conclusió és la capacitat d'adaptació, la capacitat d'adaptar-se al canvi, la flexibilitat, el compromís, la remotivació, són essencials en una universitat que és líder i que ha de continuar sent líder en moltes coses i amb altra, com no pot ser d'altra manera, amb dotar la societat del millor talent, els millors enginyers, els millors arquitectes, els millors matemàtics possibles. I crec que aquestes són les grans conclusions. I ara, si em permeteu, sí que d'una manera relativament breu us explicaré doncs, el conjunt d'accions, el conjunt d'activitat que hem fet des de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Politècnica de Catalunya, amb aquestes dues primeres línies que us deia, formació del professorat i acompanyament del professorat, i a continuació seguirem amb el seguiment d'Atenea. Bé, en quant a la formació del professorat, podeu veure els números, són, no sé si els podeu veure, sí? Els teniu en pantalla, són números espectaculars, com tot el que ha passat en el 2020, extraordinaris, extraordinaris, amb tot el que pot significar aquest qualificatiu. Fixeu-vos que hem fet 79 cursos, vam tenir més de 6.000 inscripcions rebudes durant els mesos del 14 de març al 31 de juliol. Fixeu-vos el que significa això, aquests números, més de 6.000 demandes d'inscripció a cursos, i vam poder respondre a més de 4.500. Em direu, hi ha una diferència aquí, no? Doncs sí, aquesta és la pena que tenim, que els primers mesos, el primer mes i mig, no vam ser capaços de poder atendre a tota la demanda formativa del nostre professorat. A mesura que vam anar agafant dinàmica, ja vam poder anar atenent a tothom, però certament aquesta és una de les coses on hem de reconèixer que no vam poder-hi ser-hi. Fixeu-vos que hem tingut més de 3.600 certificats, 12.000 hores de formació, més de 78 inscripcions rebudes per curs, cada curs que traiem, cada curs que informàvem, rebíem de mitjana 78 demandes, i de les quals vam poder cobrir 57. Si ho fem amb persones úniques, si ho fem amb les persones diferenciades, individualitzades, vam atendre a un total de 1.360 companys i companyes durant aquest període de, repeteixo, fins al 31 de juliol, de març a juliol, amb un promig, amb un ràtio d'inscripció promig de 3,36 inscripcions acceptades per cada persona. És a dir, en promig la gent feia tres cursos, una miqueta més de tres cursos. Si ho veiem per categories, això què vol dir? Doncs això vol dir que dos de cada tres PDIs a temps complerts
Vam fer un curs, almenys un curs amb l'ICE, durant el període de confinament. Un de cada cinc professors a temps parcial associats també van passar per l'ICE i també vam rebre altre tipus d'inscrits. No? També teníem a PAS, a tots els col·lectius que venien a l'ICE. No? Aquí ho teniu amb figures contractuals, com veieu, doncs, els titulars d'universitat, els professors agregats, els professors associats, però també els catedràtics, també inclús emèrits. És a dir, vam tenir un lligam amb totes les figures, vam tenir una gran entrada en fer cursos a l'ICE. No? Si ho veieu per escoles, doncs veieu doncs, aquesta distribució. És una mica indiferent, no és una distribució que m'interessi massa, però sí que és important veure els números. Quines són les escoles que destaquen? Doncs les que tenen més professorat. Per exemple, el Besòs, Industrials, Terrassa... Però el que sí que és important destacar aquí és que tota i cadascun dels centres de la Universitat Politècnica de Catalunya ens varen enviar professors, els seus companys varen voler venir a l'ICE a continuar-se formant, a continuar treballant, a entre tots veure com podien fer front a aquesta situació. Perquè tingueu una idea, un 5% d'aquest gràfic vol dir 200 PDIs. Un 20% són 900 PDIs. Per tant, fixeu-vos que de totes les escoles, de totes i cadascuna d'elles, cadascuna amb la seva proporció també de professorat, van apropar-se a l'ICE a fer-ho. Fixeu-vos que l'ICE fins llavors no havíem fet mai cursos online. O sigui, nosaltres també ho fèiem tot presencial i allà ens vam trobar amb aquesta situació. No? Com de la mateixa manera estàvem acostumats a fer cursos doncs, entre 30, 40, 50 persones. Vam començar fent un curs, me'n recordaré tota la vida, de 200 inscrits que el Cisco Vallverdú que ens va ajudar molt i també li vull agrair que me l'ha deixat dir al principi, ho tenia apuntat Cisco, es va fer un far, el delegat del rector es va fer un far en ajudar a l'ICE. Vam tenir 200 professors allà posats, no? I realment tots apreníem, cada dia apreníem una cosa. No? Aquí teniu l'evolució temporal, és impressionant. Si us fixeu, hi ha setmanes on tenim pics de 800 inscrits a cursos. I tenim un grapat de mesos, o sigui, tot el que és el març, l'abril i pràcticament el maig, fins que arriba el període d'exàmens on tenim dinàmiques de 300 i 400 inscrits diaris a cursos ICE. Si ho mireu per nombre de cursos, doncs estem en el mateix període doncs fent un promig de mínim 8, 9, 10 cursos al dia. Home, ho haguéssim pogut fer més o menys bé. L'interessant és que la valoració que tots aquests professors, que a més són experts no?, amb la temàtica, ens han fet sobre 5, és d'un 4,52 de valoració sobre 5 de tots aquests cursos en la part acadèmica i un 4,57 sobre 5 de la part administrativa. Per tant, podem estar contents de que, home, és una bona nota. Jo com a PDI profe que soc, trobo que és una bona nota que ens han valorat bé. No sabria dir-vos si és un excel·lent o un notable molt alt, però estem contents d'aquesta valoració i per tant ens sentim molt satisfets perquè el retorn de la qualitat al final també és mesurable, igual que el retorn de l'educació també és mesurable i aquí hem pogut veure aquesta dinàmica. I qui ha fet de profe dels profes? No? Qui ha fet de PDI del PDI? Doncs també ho vull posar en coneixement de tots perquè el 86% de tots els que ens van fer cursos a l'ICE, el 86%, són profes de la UPC, és PDI UPC. Només vam recórrer a un 14% d'experts externs amb temàtiques, us haig de dir, sobretot amb tema molt de metodologia docent, de pedagogia, aquella tipologia d'àmbits que no tenim tant com a universitat. Però el 86% dels professors dels cursos de l'ICE durant aquell període eren companys nostres, companys i companyes nostres que van fer aquella formació per tots els altres.
Si fem la comparativa amb els anys anteriors, i veureu que, home, doncs això, no? El 2020 és extraordinari, eh? És extraordinari. Això ara ja són dades fins al 10 de desembre, fins a la setmana passada, per poder comparar anys, perquè si hagués agafat només el període de confinament, doncs no hagués pogut comparar els diferents anys. Llavors, si agafem les dades fins a 10 de desembre de tots els anys, veieu l'increment brutal del 2020, no? L'any passat, el 2019, ja va ser un any bo, perquè ja vam tenir un nombre d'inscrits molt important si compareu amb anys anteriors, no? És que aquest any hem passat al final d'any, hem passat de 6.500 inscrits als cursos de l'ICE. Això és un valor, si teniu en compte que la plantilla de total del PDI és aproximadament de 3.000, doncs crec que els números són impressionants, no? Amb un total a hores d'ara de 1.632 persones PDIs diferents, si fem la comparativa amb l'any. Veieu aquí d'una manera gràfica i senzilleta com comparant, no? El color blau és el 2017, el color vermellós és el 2018, el color verd el 2019 i hem posat de lila el 2020, doncs veieu l'increment, no? Tant en nombre d'inscrits com en nombre de certificats com en nombre de persones diferents que han participat en cursos de l'ICE, de l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Politècnica de Catalunya durant aquests 4 anys. Us poso perquè ho veieu les dades de desembre de 2020, és a dir, fins a la setmana passada, i us ho poso perquè vull fer palès això, que nosaltres seguim treballant, que la feina continua i que continuem amb una dinàmica de moltíssima formació i de moltíssim acompanyament. Per tant, aquí també teniu les dades actualitzades fins a 10 de desembre. Bé, i per anar acabant, permeteu-me que parli de la segona línia de treball, que és aquesta que us deia de l'acompanyament del professorat. Nosaltres vam entendre des del primer moment que una de les coses essencials era mantenir aquest caliu, mantenir aquesta xarxa, mantenir aquesta comunitat PDI, que de fet és la mateixa reflexió que feies a l'aula amb els nostres alumnes, no? Feies aquesta reflexió de com els puc continuar motivant, com els mantinc que segueixin la classe, com mantinc que el meu alumnat segueixi, no? I vam fer aquest pensament de com podíem acompanyar el professorat i una de les primeres coses que vam fer va ser renovar absolutament tota la web de l'ICE per tal de facilitar que tota la cerca d'informació sobre temàtiques de docència no presencial fos molt fàcilment trobable. I llavors, a partir d'aquí vam començar a pensar com organitzàvem, com estructuràvem tota la nostra comunicació, la nostra estratègia de relació amb el PDI d'una manera propera, però online, no? No presencial, per mantenir aquesta estratègia comunicativa, aquesta estratègia d'acompanyament, no? De donar suport. I això va fer que la plana web de l'ICE, que era una plana web que entre nosaltres tampoc era una plana web supervisitada, doncs ens trobéssim que durant el període de confinament vam tenir 29.000 visites a la plana web, el qual vol dir que la gent se la mirava i a la gent li servia per alguna cosa i això és l'important, no? Que érem útils, que estàvem intentant facilitar les coses i seguíem treballant per aquest objectiu, no? De mantenir la màxima qualitat possible en l'àmbit docent. Una cosa que també ens va semblar essencial era fer un repositori de tots els materials formatius, perquè tota la gent que no havia pogut anar als cursos, allò que us deia d'aquella gent que malauradament no podíem atendre, doncs ho tinguessin gravat i ho tinguessin tot accessible i tinguessin tots els materials disponibles. I a partir d'aquell moment ens vàrem obsessionar amb que tot ho manteníem al repositori i que avisàvem a tothom, qui hagués pogut fer el curs i qui no, que tenia allà tota la informació possible per veure el que s'havia parlat i el que s'havia fet durant aquella jornada. També vàrem voler fer un repositori d'eines i exemples de docència no presencial. I aquí ens va ajudar tothom. Jo ara començaria a dir noms de professors de tot arreu que ens enviaven material, que ens enviaven coses, que ens feien feina, evidentment, a part del Cisco, la Joana, el Marc, jo mateixa, no? Que ens dedicàvem a preparar també cosetes. Perquè clar, nosaltres el que fèiem era parar l'orella. Això ho vam fer-ho molt. Vam parar l'orella a què necessitava el col·lectiu PDI.
Llavors, organitzàvem les coses en funció del que veiem que la gent en cada moment ens demandava. De fet, els cursos comencen parlant, com ha dit el Cisco, de G Suite i acaben parlant de com fer exàmens online, no? I vam fer tot el seguiment de la tasca, de la feina que tu tens a l'aula per tal d'acompanyar punt per punt el PDI. No? Llavors, aquí també penjàvem doncs, tota la feinada que feien a Serveis TIC, de que si coses noves que anaven sortint, la gent que feia normatives, tota la part acadèmica, la vicerrectora d'estudiantat, o sigui, aquí intentàvem que fos el punt de trobada d'escolta, m'interessa un tema d'això, aquí a l'ICE t'ho posa fàcil perquè ho trobis, no? I ho anàvem estructurant de la millor manera que podíem. També us dic, molts moments de, perdoneu-me l'expressió, però de salto de mata, evidentment, com tots, com tots, però al final donar-li una estructuració i una metodologia que ha tingut molt de sentit, no? I una cosa que va passar és que el Marc Alier, que és el sotsdirector d'innovació, és un tio molt dinàmic i va dir, i si en comptes d'anar responent a les FAQs, la línia de preguntes freqüents que fan els nostres companys, muntem un podcast que jo cada dia recollint les coses que més ens demanen faig un fil argumental i ho explico en un podcast i ho pengem i ho tenim assequible i tal. I vam dir, Marc, collonut, com et podem ajudar? I així va ser, vam generar una línia de podcast que a més també té aquest fil argumental, n'hi ha pràcticament 20 i cada setmana anava traient-ne un o dos, explicant coses diferents, no? Jo tinc una anècdota, no diré el nom del protagonista de l'anècdota, però que em va parar pel passadís un dia a la meva escola, jo sóc de Vilanova, i em va dir, escolta, Ariadna, diu, això del podcast, diu, a mi, i és textual, m'ha salvat la vida. Dic, ostres, m'alegro molt que em diguis això. Diu, sí, diu, perquè no sabia com posar-m'hi i vaig escoltar un podcast del Marc Alier i, escolta'm, em va donar la força per començar a muntar-me l'assignatura, no? Bé, doncs crec que és la millor resposta, el millor indicador que et poden donar de lo bé que ha funcionat aquesta estratègia de podcast, no? I finalment, doncs, clar, anàvem cap a l'avaluació. L'avaluació va ser un temazo, Un temazo, el sotsdirector ho deia, no? Amb la tenia exams, La tenia exams, va ser un temazo, Però, escolta, tu, va sortir bé, al final va sortir bé. I nosaltres què vam intentar? Doncs molt també amb el vicerrector Gasó, que en aquell moment portava l'àrea acadèmica, ens va demanar, escolteu-me, feu alguna cosa per orientar-me com fer exàmens. I vam dir, doncs vinga, va, ens hi posem. I uns quants que estem per aquí vam dir, vinga, tu et dediques als qüestionaris, jo em dedico a l'oral, l'altre es dedica a no sé què, no? I ho vam fer així. I vam fer una crida, l'Araceli Adam va fer una crida a tot el PDI, demanant que ens donessin exemples i va ser collonut perquè teniu aquí exemples reals de cadascuna d'aquestes tipologies, com fer exàmens, pas a pas, etc. No? I aquí doncs, tothom, jo ho he dit al principi, però no podria dir noms i cognoms perquè s'ha d'agrair a tantíssima gent. Ara m'estava imaginant el becari que tenim, l'Ernest, fent la plana web aquesta que ens va costar un munt i, bueno, i va tirar endavant. No? I acabo. Sempre hem tingut aquesta visió col·laborativa i d'acompanyament. Creiem que l'Institut de Ciències de l'Educació de la Universitat Politècnica de Catalunya és la casa de tots. Portem 50 anys al costat del professorat. Aquest és el nostre capteniment, aquesta és la nostra visió. I prova d'això és la taula d'enllaços ICE, que ha continuat trobant-se de manera online. Totes i cadascuna de les nostres escoles, els nostres centres, les nostres facultats hi formen part. I venen tots a ajudar-nos i són part intrínseca del nostre funcionament. Sense ells no podríem funcionar perquè són la part essencial. Escoltar a la base és la part essencial del funcionament de l'ICE, si vol fer bé les coses. I hem seguit fent aquesta estratègia comunicativa de divulgació, d'aproximament, d'aproximar-nos, no, al col·lectiu. Per una banda, a través, per exemple, de l'Epicentre, que és aquest butlletí que tenim, que l'últim número vam tenir amb el mateix rector felicitant-nos pel 50 aniversari de la nostra universitat, però que durant tota la part de pandèmia més dura, més de confinament, també va ser un element de comunicació i amb aquest objectiu, de fer xarxa i de fer comunitat. Res més, jo crec que amb això hem fet un repàs de tot allò que es va fer
I ara penso que la meva companya, com digui el moderador, seguirà amb el que s'ha fet a l'ICE de seguiment a TNA. Sí? Torno? Sí. Sí, de totes maneres, moltes gràcies, directora. De totes maneres, m'han aparegut aquí un parell de preguntes. La primera pregunta és per al vicerrector tecnològic i és una pregunta molt directa que pots o no contestar. I és, no hi ha alternatives a Google Suite? Sembla ser que hi ha una part de la comunitat que considera que això de vendre'ns a Google totes les nostres dades no és el més adequat. Llavors, no sé si és que les volen vendre a Microsoft o aquí, però la pregunta és aquesta. Evidentemente hay alternativas, pero en realidad nosotros no le hemos vendido nuestros datos a Google. Nosotros tenemos un contrato para usar Google. Lo tengo activado. ¿Se me oye? Bien, lo que estaba diciendo, evidentemente existen alternativas a Google Suite, pero hay que tener en cuenta que nosotros no le hemos vendido nuestros datos a Google. Nosotros tenemos un contrato a Google exactamente igual que puede tener el Banco de Santander o alguna otra empresa que tiene contratado con Google, simplemente nos ofrece el servicio. Pero por lo que nosotros tenemos en nuestro contrato, por lo que aparece en la documentación que hemos firmado, Google no va a acceder a nuestros datos, Google no va a utilizar nuestros datos. Es muy diferente a la cuenta que tenemos en Google, todos gratuita. Obviamente ahí sí que estamos dándole nuestros datos, pero en el caso de la universidad no es cierto. No lo estamos haciendo. Y más con el contrato que tenemos comprado, que estamos pagando, ahora lo estamos pagando. Sí, quizá también la pregunta va un poco en el sentido, ¿habría alguna alternativa ahora, independientemente del tema datos, como por ejemplo usar Teams o cosas de este tipo, que son soluciones que han utilizado otras instituciones? Obviamente, podríamos utilizar las herramientas de Microsoft, pero estaríamos exactamente en la misma situación. Es exactamente la misma situación, el mismo tipo de contrato. Es obvio que la universidad podría plantearse, pues vamos a internalizar todo esto y vamos a hacerlo todo con recursos propios. Pero ahora mismo no disponemos ni de tiempo, ni de dinero, ni de personal para hacerlo. Porque realmente conseguir una herramienta que hiciera las mismas cosas que hace la herramienta Google G Suite nos costaría un dinero del cual ahora mismo no disponemos. Perfecto, muchas gracias. Creo que tenemos que ser pragmáticos y realistas y utilizar y poder solucionar las cosas a medida que aparecen. La otra pregunta va dirigida a la directora del ICE, Ariadna. Una pregunta també molt simple. Diu, hi ha algun comentari d'algun dels professors que necessiti els cursos que sigui una proposta clara de millora? Sí, de fet, jo diria que moltíssimes de les xerrades i jornades que hem anat fent acabàvem amb un recull d'inquietuds, de propostes, de línies de treball i, de fet, us haig de dir que moltíssimes de les coses que hem fet a l'ICE són directament inquietuds que ens han arribat a través de la formació i a través de la gent que ens adreça. Per tant, és més, jo diria que és que el life motif de funcionament ha sigut a partir de moltíssimes coses que ens arribaven del col·lectiu, no? Del professorat, de la gent que estava el dia a dia trobant-se amb la seva dinàmica. Per tant, infinites, infinites. Perfecte, moltes gràcies. Doncs continuem una mica amb el programa que teníem. Ara ens vindria el torn de veure com s'ha fet el seguiment d'Atenea i, per tant, la Joana ens explicarà quins són alguns dels indicadors durant tot aquest temps amb l'ús d'aquesta eina, que per nosaltres era una eina una mica addicional, era una extensió addicional de l'aula i que ha passat a ser el centre d'activitat. Endavant, Joana, quan vulguis. Gràcies. Això és teu. Per passar aquí. Hola. En primer lloc, volia fer uns agraïments també, com l'Ariadna, al vicerrector Silvestre per permetre'm aquí presentar aquests resultats, a l'Ariadna per tot el suport rebut en personal i en tot el que he necessitat per fer aquesta tasca que presentaré. També al Francesc Salvador, el becari que tenim a l'ICE, que hi ha al darrere de totes aquestes gràfiques i de la recol·lecció de dades.
com he estat també fent una mica de seguiment d'Atenea, voldria agrair al vicerrector Agustín pel suport i tots els tècnics, dics que no són gaires, els que ens han ajudat durant aquest període, que són quatre, el Cisco, el Joaquim i el Nacho. Bueno, dit això, que a més han mantingut el camp en alta comunicació, respost a tots els problemes que hi ha hagut, etc etc. Dit això, no volia deixar d'explicar un resum dels antecedents que hi ha per poder, perquè vegueu com està quin tipus d'indicadors hi havia. No? Resumint, han passat 10 anys des de la primera proposta fins que no n'hem extret dades i s'ha fet una anàlisi seriós d'indicadors. Quines dades han fet servir a l'ICE per fer aquesta presentació? Doncs les que han pogut. En primer lloc, la pandèmia ha fet que tinguem una sistematització per part dels serveis TICs i són unes dades que els tenim a partir de la pandèmia del 2020, que són per setmana i per centre, on, per exemple, es distingeix estudiant i professorat. Després tenim unes altres dades que hem aconseguit extreure, que estan guardades des del 2016 i que les hem tret amb una mà al davant i l'altra al darrere, és a dir, amb un becari i amb un programa R. Estem parlant d'extreure i analitzar al voltant de 80.000 dades, que és el que suposa, per exemple, totes les dades que s'obtén que hem tingut durant un quatrimestre. Vale. Finalment, comentar que segurament per Reis, no ho sé, potser m'estic avançant, hi haurà a disposició de l'UPC obert el BI per Atenea i obert a tota la comunitat. I per tant aquesta feina, diguem, ja quedarà obsoleta, no, del que hem fet. Doncs, dit això, us presento el que hem pogut fer. Ens centrarem en el quatrimestre on vam tenir la pandèmia. Què tenim a Atenea en aquest quatrimestre? Doncs estem parlant de uns 3.000 usuaris PDI, al voltant de 80.000 estudiants. Tenim uns 2.020 cursos, en total durant tot l'any són 5.000, que siguin actius a Atenea, és a dir, actius vol dir que han fet alguna acció, obrir algun fitxer, baixar-lo, enviar alguna tasca, etc. Doncs d'aquests d'actius n'hem detectat un 80%. Sobre aquests 80% són els que parlarem. De quines accions estem parlant a Atenea? Doncs accions, és a dir, és qualsevol ús dels recursos que tenim, des dels fitxers, qüestionaris, fòrums, fins a les coses tan rares com els glossaris i els wikis, per exemple, que com es pot veure, l'ús és residual. Aquesta gràfica és bàsicament perquè vegueu el tipus d'accions. Després ens preguntem també si l'ús ha sigut igual pel màster i els graus. Doncs aquí mostrem que sí. En blau marí són les assignatures que són de màster i aquestes de màster pràcticament han fet el mateix ús. El que ensenyem aquí són el nombre d'assignatures que, per exemple, utilitzen doncs, tasques o qüestionaris, etc. Doncs, entre els dos no hi ha diferència i els tractem com un paquet. El primer que ensenyarem aquí és la visió del quatrimestre abans i durant el confinament. I veurem com han fet tots plegats una bona pancada. La primera coseta, que un dels indicadors, diguem, de l'ús de recursos d'Atenea és una cosa que es diu el maletí del professorat. El maletí és una funcionalitat que té Atenea i només Atenea en el món de Moodle.
per testejar, bàsicament, i per simular que tenim que som un estudiant de veritat. Aquest el vam dissenyar juntament amb el Cisco Vallverdú i el Ferran Recio, de I5UPC, en el projecte Minerva de l'ICE el 2019. I en la pandèmia doncs, ha resultat ser molt útil, com podeu veure, a inicis, al principi del quadrimestre, doncs, hi havia 172 cursos creats i a final de quadrimestre n'hi havia 1.461. Els professors que l'utilitzaven al principi eren 133 i van acabar sent 768. Per tant, el PDI s'ha preocupat de testejar i d'aprendre a fer anar les eines de Moodle, que no són fàcils, per cert. Més coses que ha passat durant el quadrimestre. Abans del confinament, això és l'ús, les accions, no?, que s'han fet de cada un d'aquests fitxers, qüestionaris, tot això que ens apareix a TNA. Està clar que durant el confinament ha augmentat, perquè és un període de temps més llarg. Però realment veurem que això no és un augment perquè és un període més llarg, sinó és algo extraordinari, ho veuré a la propera transparència. Abans de passar, si veieu aquests pics tan llargs, es corresponen a qüestionaris. Els qüestionaris de TNA es comptabilitzen, cada pregunta és un qüestionari, ¿vale? O sigui, un test de 10 preguntes enviat per un alumne compta com a 10. Per això sempre els pics surten més alts. ¿Vale? Llavors, quan aquí ho ensenyem setmana a setmana, la línia vermella és just la setmana quan comencem les classes presencials. Hem pogut tenir dades 4 setmanes abans. Això són tots els recursos que s'han fet servir per setmana dels professors. Aquesta és la feina que ha fet el professorat. L'altra línia que hi ha entre mitges de Setmana Santa i a final de curs, que és a finals de juny, perdó, a finals de maig és l'altra línia quan comencen el període d'exàmens. Just fixem-nos que ja la primera setmana de confinament es multiplica per 2 la creació de material per setmana, ¿vale? Per 2 respecte al que hi havia, que més o menys es mantenia constant. La creació d'entregables per setmana arriba a multiplicar-se per 2,6 després de Setmana Santa. Això és molt complicat fer anar tots els qüestionaris i les tasques a TNA. Molts usuaris eren reacis a fer-ho servir, perquè era, en fi, no és fàcil, tots ho sabem. I si han hagut de posar, si han posat i ho han fet. L'altre és que quines entregues, que és el que han pogut mesurar, no? Les entregues, és a dir, qüestionaris i tasques que t'envien algun fitxer, als estudiants. Ja es veu, estem parlant d'uns 28.000, 29.000 estudiants. Just les dues primeres setmanes hi ha un augment de quasi 2 vegades els entregables per setmana. Han treballat inclús Setmana Santa, hi ha entregables. Sí que baixa, que és aquest pic que baixa aquí, però n'hi ha, vull dir que no paren de treballar. Després de Setmana Santa hi ha pics màxims que multipliquen per 2,6 l'activitat que hi havia abans del confinament. Està clar que això és extraordinari. I durant 6 setmanes seguides va augmentant la feina, excepte per Setmana Santa, setmana a setmana. Per tant, no hi ha dubte que els estudiants i els professors han treballat i molt. L'altra cosa és... però els estudiants ens segueixen en tot aquest material que creiem el professor, és a dir, o en perdem i no van al ritme de la creació de material que fem. Això és una pregunta que ens vam fer. Llavors, aquesta pregunta hem mirat de respondre-ho de la següent manera. La resposta serà que sí, que ens han seguit i de manera sincronitzada i per tots els centres. Vale? El que hem fet aquí és mirar els entregables, això és la resposta dels estudiants a l'acció del PDI en l'EGIX en forma d'això, dels entregables i aquests de tasques i qüestionaris. I a cada puntet d'aquí és un centre on té unes coordenades, on la X és la feina que ha fet el professor,
els deures i l'altre és l'entrega d'aquests deures. Sí? Això és just la setmana abans del confinament. No hi ha massa correlació, diguem. Hi ha un 0,7, hem calculat això. Just després del confinament, no, això és la setmana del 13 d'abril, cap d'uns dies només van ensenyar indicativament, eh? És amb els mateixos eixos. Torno a l'anterior. Aquí lideren tres centres, que són el Besòs, Terrassa aquí es veu clar, perdó, els tres centres que destaquen aquí, els espúrnics aquests que es veuen, són els centres que tenen, com Terrassa, el Besòs i industrials, que tenen més estudiants. A part d'aquests, que surten, diguem, fora d'aquesta línia, tots els altres centres van sincronitzats respecte a això. O sigui, el profe proposa, l'estudiant contesta, i a més de la mateixa manera. D'aquests coeficients de correlació hem volgut fer una sèrie per veure, no, realment què és el que ha passat durant aquest període. I abans del confinament, els coeficients de correlació, just abans, que és el que he ensenyat, que no n'hi ha gaire, però bueno, no està mal tampoc, 0,76 fins a 0,9, se suposa que com més gran és aquest coeficient, més estan obligats els estudiants a entregar. I llavors aquest coeficient gran l'associem també amb un període d'avaluació, una mena de... I fixem-nos que després de Setmana Santa, primer hi ha un pic, no? O sigui, tots ens posem les piles, es manté alt, però es manté extraordinàriament alt, amb la qual cosa ens fa pensar que aquí hi ha hagut una avaluació continuada, perquè clarament en període d'avaluació final, que ja no hi ha tants entregables, tot baixa, però està tot molt sincronitzat, estan obligats a fer aquests exàmens. Vale? Llavors, com a resum és això que he dit, eh? Va sincronitzada la resposta, l'avaluació continuada, creiem que hi ha hagut una avaluació continuada durant el confinament, i no només baixa, sinó que augmenta al llarg dels dies, i en període d'avaluació final s'obtenen els valors més alts, com era d'esperar. Si els professors han pogut fer això, és que han après a Atenea també, han après a fer servir els recursos. Després, ja finalment, ja per acabar, aquesta comparació, diguem, vale, treballat molt aquí, s'ha notat l'abans i el després, respecte al quatrimestre anterior, anem a veure les dades relatives. He mostrat valors absoluts, anem a veure què ha passat, com ha canviat. Això ho hem pogut fer gràcies a que ens hi hem posat a l'ICE fa poquet. Una cosa interessant de veure així en general, és una mica, per entendre una mica ràpid, ho he de fer una mica ràpid, però per situar-nos. Nosaltres tenim un curs, anem a classificar-lo amb quin és el seu grau d'activitat. I el classificarem segons les accions que fan per usuari. I llavors vam pensar que la situació normal era del quatrimestre anterior, on amb un més menys sigma, diguem, situàvem els cursos centrals i aquells en diem mitjans. Llavors els mitjans, el quatrimestre del 18-19, feien entre 15 i 80 accions cada estudiant, una borrada, durant el quatrimestre. Això ja era mitjà, ja el més de 80, això és el que consideràvem. Vale, d'aquests, fixant-nos en què era normal abans, què ha passat aquest quatrimestre? Pues que els baixos, els de poca activitat, han baixat, i els mitjà també ha baixat, i els alts han pujat amb activitat. Hi ha molts més cursos. Quasi es doblen el tant percent d'assignatures amb molta activitat i es redueixen la meitat d'assignatures amb poca activitat. O sigui que s'està posant les piles, molts professors realment a darrere. Després hi ha una altra cosa també així molt ràpid, però l'activitat concurrent és el nombre d'usuaris per dia màxim que hi ha, s'agafa de tots els dies i el màxim aquest s'agafa com a valor. Llavors, com a mitjana en teníem uns 48% d'estudiants que es connectaven al llarg del dia diferents, com a molt, i en aquest quatrimestre s'ha pujat, no? S'ha pujat a 68%.
hi ha un increment. També a les accions de cada usuari, si es mira en global, un quadrimestre amb l'altre, passem de 45 a 65. Això és en mitjana. Realment, després, quan es mira en departaments i en centres, hi ha moltes diferències en mitjana, tenint en compte que hi ha cursos que no han fet gran cosa. O sigui que quan es miren les dades de veritat, allà en aquelles assignatures és molt més impactant. Ah, sí, el màxim d'accions, en alguns llocs poden ser d'estudiant, pobres, si eren de 392, ara han sigut de 500. Accions volem dir enviar tasques, contestar qüestionaris. Ja pràcticament per acabar, també és bo saber, no?, amb què ha treballat el professor i què ha fet, no?, i quins recursos ha fet servir. Ja heu vist que n'hi ha uns 20 recursos, n'hi ha molts. Aquí destaquem els principals. Llavors, primera cosa, aquest quadrimestre, tot augmenta, està clar. El 80% de les assignatures aquestes actives utilitzen tasques. Aproximadament el 40% de les assignatures usen qüestionaris. Vale? Això triplica el número d'assignatures que feien servir el quadrimestre, diguem, del 2018-19. I dir que fer servir un qüestionari a Moodle, crear un qüestionari i fer les qüestions, no és feina trivial. I menys amb Wiris, que alguns també ho fan servir el Wiris aquí. És una cosa complicada. Per tant, té mèrit. I diria que és pràcticament per acabar. El número d'accions per usuari també, com hem mirat, accions, vull dir, el número de tasques que fa cada usuari, aquí no hem pogut distingir si és un estudiant o un professor. Aquestes dades que tenim comparant doncs són limitades, hem fet el que hem pogut amb el que tenim. El número de tasques per usuari, ensenyem mitjanes i medianes perquè donen informacions diferents que són interessants. I ara ho veureu. El número de tasques s'ha multiplicat, perdó, s'ha més que duplicat, i la meitat dels cursos, aquesta meitat ve de la mediana, fan més de 40 tasques per usuari. Vale? Més. I en canvi el curs passat en feien més de 7. O sigui, això hi ha un treball a darrere. El número de qüestionaris i fòrums també s'ha més que quadruplicat, el número de qüestionaris que hem fet. També hem observat que en alguns casos és el professor que fa qüestionaris, qui en sap, s'ha dedicat a fer-ne més. Llavors, no és, quan contem aquí un qüestionari, no és un qüestionari si no són totes les preguntes. Després hi ha el número de què més poso aquí. Els fòrums, òbviament, que era la manera, el canal de comunicació amb l'estudiant, s'ha més que quadruplicat. Però, tot i així, encara hi ha un 50%, que és aquesta mediana de zero que surt dels qüestionaris, de cursos que no utilitzen qüestionaris. Jo diria, sí, he acabat. Salut i endavant. Amb això acabo, Cisco. Molt bé, Joana, moltes gràcies per aquesta detallada explicació sobre tot aquest curs. Sé que tens més dades. Sé que les ensenyo així molt per damunt, perquè sí. Hi ha més dades, eh? I són dades molt interessants que permeten fer un seguiment molt acurat de tota l'activitat. No, jo no les penso ensenyar. Simplement mostro que hi són. No sé si n'hi ha alguna que vulguis comentar amb especial de totes aquestes que estan per les preguntes. Bueno, si em rebaixen la docència als de matemàtiques, igual ensenyo la que surten beneficiats. A veure, no, allò que deia del detall aquí, això són el detall per centres i per departaments. Pocs actius, o sigui, aquí hi ha cada centre i també ho hem fet per departaments. Aquest crec que és interessant. Aquestes línies són les de la de dalt és el normal, no? En situació normal. El blau més fluix són els cursos que tenen poca activitat, els del mig mitjana, i els altres són els que tenen molta activitat. Sí? I si a la referència de la línia de baix fixem-nos els de molta activitat, el blau marí,
Si la referència era el que teníem l'any passat, fixeu-vos com es passen alguns, fins al 45% d'activitat, o la facultat de mates, vale? Amb els 50% i escaig d'activitat, amb cursos molt actius. O sigui que quan es miren una cosa és la mitjana, però quan es mira en detall, doncs sorprèn, la veritat. I després quan es mira en departaments, aquí, també. O sigui, igualment el departament de mates aquí, és el que volia ensenyar, és el que lidera amb cursos més actius de tots els departaments. Però és borral, veieu, no? Les línies blaves dels que més i dels que menys. Després també es pot veure, no?, amb rànquings, això ho publicarem, totes aquestes dades, pels detalls, no?, per qui vulgui, tingui interès de mirar on està el meu departament i què ha fet, no?, els meus professors. Aquí hi ha un top 10, no?, dels increments d'accions per usuari de totes les facultats. Vale? N'hi ha algunes que clarament surten a tot arreu, per tant, s'han espavilat en fer-ho, no?, tant per centres com per departaments. I també amb total d'accions. Em sembla que tenia aquestes dues. On posàvem? Vull dir que ho dic per posar en valor també alguns departaments i alguns centres que han treballat un pèl més que altres. Si més no han fet aquest esforç, potser altres ja estaven bé. Una pregunta també que sorgeix és, la majoria de la universitat està fent servir Atenea, però hi ha alguns entorns, com per exemple la Facultat d'Informàtica, que utilitza un entorn que són els racons o pot ser alguns altres. Teniu idea de proporcions, de si uns s'han passat a l'altre sistema o com respon en aquest sentit una mica la comunitat? No. No, jo no. No ho sé. Jo només sé que quan això, jo suposo que ho sap Prisma, que són els que activen els cursos Atenea. Jo només sé que alguna vegada els hi vam demanar quines són les assignatures que tindrem a Atenea i ens van passar un fitxer Excel amb 20.000 dades, vale? Perquè ens espavilessim a buscar-les nosaltres. Doncs, bueno, no ho sé, no els hi vaig demanar res més. Aquí no ho tinc. Suposo que veient que funciona tan bé hi haurà traspassos de gent, però no ho sé, si tu, Agustí, no ho sabes. No ho sabem, ho sé. És una de les feines potser que podríem analitzar en el futur, intentar veure quin ús hi ha de les alternatives eines i com funcionem. Perfecte, Joana, moltes gràcies per les explicacions. No sé si els membres que esteu aquí, que us tenim aquí asseguts, teniu alguna pregunta que vulgueu fer en algun dels ponents. Si no, passaríem a la següent breu presentació que ens farà la vicerectora Garrido sobre el tema de com hem respost i com hem donat suport als nostres estudiants. Gràcies. Gràcies, gràcies a vosaltres. Bueno, en primer lloc, abans de començar la presentació, també afegir-me l'agraïment a tota la comunitat UPC, perquè crec que tota la comunitat UPC, no només el PDI, no només el PAS, també l'estudiantat, s'ha implicat i sobretot ha sigut comprensiu amb la situació que es va viure doncs, al març, quan ens van decretar l'estat d'alarma i el confinament, i ha sigut comprensiu amb les incidències que inevitablement segur van passar. No? Intentaré ajustar-me al temps. Primer hi ha dues diapositives que de forma molt esquemàtica he volgut fer incidència en els punts claus, no?, que vam haver d'assumir al principi de la crisi, en aquesta primera diapositiva, i inclús ara, no?, en la situació actual. El primer punt, evidentment, va ser l'adaptació urgent a la situació, que tots n'hem parlat, per tant, tothom és coneixedor d'aquesta adaptació, que va ser doncs, d'un dia per l'altre, amb diferents ritmes, això va causar nerviosisme, doncs, com actuaríem, què passaria, la incertesa també, no? Aquesta gestionar la incertesa i la importància de la comunicació amb tota la comunitat, que aquí sí que després em detindré una mica més. Però nosaltres, com la part acadèmica,
del Consell de Direcció, el que estàvem molt preocupats era per poder assegurar que la qualitat acadèmica i la qualitat de la docència i de les avaluacions, evidentment, de tot el que comporta la docència cap als nostres estudiants, doncs era l'adequada i complia amb els estàndards de qualitat que havíem tingut fins ara o fins i tot més. Per tant, era molt important que aquesta seguretat, que hi hagués aquesta seguretat acadèmica per tothom, per al professorat, però sobretot per l'estudiantat. Per tant, aquí vam haver doncs, de fer modificacions de normativa, adaptacions de normativa, evidentment, amb el consens de la comunitat, però de forma molt àgil perquè no hi hagués cap problema en aquest sentit. En quant a la formació del PDI, no diré absolutament res, no cal dir res més, tot ha estat dit amb les intervencions de l'Institut de Ciències de l'Educació, de l'ICE, tant de la seva directora com de la Joana. És evident que jo crec que molts de nosaltres, i ara parlo com a professora, tothom coneixia l'ICE, però vam redescobrir l'ICE. No? És a dir, els números són impressionants, però jo mateixa, quan havia de fer... Ostres, ara necessito un dispositiu per fer de pissarra digital per quan faci les classes, quina és la millor aplicació. Doncs vaig anar a l'ICE i hi havia un vídeo de com fer pissarres digitals i quines eren les millors aplicacions, o com fer vídeos interactius, per tant, coses molt concretes que ens han ajudat molt. Per tant, crec que la feina que s'ha fet és molt bona i cal reconèixer-la. Però com a vicerrectora de Docència Estudiantat i com a Consell de Direcció en general, una de les coses que ens preocupava i que ens preocupa més és poder assegurar l'equitat. Abans crec que ha sigut l'Ariana, no?, que ha comentat aquesta crisi sanitària, social i econòmica. I aquesta tercera derivada és molt important de cara també a les famílies dels nostres estudiants i als estudiants. Molts dels nostres estudiants, o alguns dels nostres estudiants, doncs ens van veure en una situació personal molt complicada que potser en alguns casos doncs els feia inviable continuar amb els seus estudis o poder fer front doncs, als pagaments de matrícula. Això havíem de fer tot el possible, tot el que estava a les nostres mans, per evitar que això fos així. Després també parlaré doncs, del pla d'equitat que vam desenvolupar. Sobretot ens centraré en els temes acadèmics, com deia, amb l'equitat i amb la comunicació. Encara ara, això és a l'inici de la crisi, però què passa encara ara? Evidentment, la situació no és ni de molt lluny normal. La docència al setembre va haver una certa presencialitat, sobretot amb els estudiants de primer, perquè creiem que era molt important que els estudiants de primer, per la seva adaptació, per la seva integració a la universitat, doncs que tinguessin el màxim nivell de presencialitat possible. Això va durar fins quan va durar, fins que les autoritats sanitàries ens van dir presencialitat només per avaluacions i per pràctiques. Per tant, la situació, com deia, és evident que no és normal. Malgrat tot, ens vam preparar després de tota l'experiència del quadrimestre passat i com ja ha explicat el vicerrector Fernández, no? Es va fer una adequació molt important dels espais i una inversió molt important en recursos per poder fer doncs, aquesta docència doncs, de forma híbrida i que tot el professorat disposés dels recursos TICs adequats per poder-ho fer així. Evidentment, continuem amb docències híbrides o no presencials, les avaluacions també. Per tant, hem de continuar aprenent també no, dels errors o del que no es va fer bé en el quadrimestre anterior per com es van haver de fer les coses, sobretot al principi. Perquè que s'hagués de fer de forma urgent no vol dir que no es fes de forma pensada i rumiada i reflexionada. No es va fer el millor que es va poder fer en aquell moment, però segur que van haver incidències que s'havien de resoldre. Em centraré sobretot en la part del suport integral a l'estudiantat, quins són els serveis que hem posat a l'abast del nostre estudiant per reforçar la seva o per millorar l'experiència com a usuari, com a estudiant, tant a les classes com a la vida universitària,
I torno a insistir en el punt d'assegurar l'equitat, perquè això es va donar sobretot al principi, però evidentment la situació econòmica delicada o de crisi econòmica continua i continuarà, i per tant hem de continuar donant suport en aquest sentit. I per suposat, un últim punt, que era garantir les mesures de seguretat en els espais UPC. S'ha fet una inversió molt important per adequar espais a nivells de millorar ventilació, però també doncs, tots portem no, la nostra mascareta UPC de cossos de prevenció de riscos, adequació del gel a tots els espais, la retolació a tot arreu, per tant això també era molt important perquè al final és el més important de tots, poder assegurar la qualitat sanitària dels nostres espais. Per tant, em centraré sobretot, una altra vegada, no? Docència, avaluacions, el suport integral i l'assegurament de la qualitat, perquè els altres punts crec que ja se n'han parlat. Comencem pel principi, gestionar la incertesa i la importància de la comunicació. Aquí es va fer un esforç molt important amb els companys del Servei de Comunicació, amb el gabinet també, amb els companys del gabinet del rector, per poder fer arribar tota la informació de la millor manera possible a tota la comunitat. Es va habilitar un portal Covid, preguntes freqüents destinades a cada col·lectiu, estudiantat, PDI, també PAS, i es va habilitar també una adreça de correu electrònic on les persones podien enviar els seus dubtes, sobretot al principi no, de la pandèmia, que eren les eines més utilitzades per rebre informació, per intentar resoldre dubtes. Però també, i molt important, vull destacar aquí la feina que s'ha fet des dels centres. Al final, els estudiants estan en els centres, estan en les escoles i estan en les facultats. I tots els centres van establir un mecanisme de comunicació amb la seva comunitat molt fluid, de comunicacions periòdiques, informant de la situació en aquell moment. Perquè sobretot al principi no teníem moltes respostes. Teníem moltes preguntes, però no, hi havia moltes que no estaven o que no sabíem la resposta i que les hem hagut d'anar elaborant doncs, a mesura que ha anat passant el temps i amb la col·laboració i amb l'ajuda de tothom. Per poder formular les respostes o les preguntes, una de les eines que va ser molt interessant i que continuem mantenint fins ara són aquestes reunions periòdiques que jo personalment, com a vicerrectora, però sempre acompanyada de personal de gestió acadèmica, teníem amb les delegacions, d'estudiants i amb el Consell de l'Estudiantat. Crec que en aquest període de crisi s'ha vist la importància de la representació de l'estudiantat, o sigui, el paper de les delegacions, el paper del Consell de l'Estudiantat per fer arribar la veu, les incidències i les queixes que també n'hi havien de l'estudiantat. I les volíem conèixer, volíem saber què passava, no? Si ho estàvem fent bé, si estava arribant la informació de totes les accions que s'estaven fent. I aquestes reunions servien per això, per posar de manifest si arribava, si no arribava, què es feia bé i què no es feia tan bé, no? O quines necessitats hi havia i quines preocupacions hi havia per part de l'estudiantat. Aquesta comunicació amb els seus centres també les tenien, però jo crec que aquestes reunions globals de totes les delegacions es dividien en cada reunió que es feia al principi cada 15 dies eren tres grups, no? Es dividien totes les delegacions en tres grups, perquè les delegacions també parlaven entre elles i compartien el que passava en un centre, el que no passava en un centre, bones pràctiques. Jo crec que això és una de les coses més importants també que hem d'aprendre de tota aquesta situació i que l'Ariadna abans també en parlava, no? Aquesta xarxa, aquesta creació de comunitat, de compartir coses que s'estan fent bé, bones pràctiques, i que es poden replicar en centres que potser no han tingut la idea, no han pensat que es podia fer, i doncs, ostres, aquí ho fan així, doncs per què no ho adaptem a la nostra casuística, a les nostres circumstàncies. I això es donava amb aquesta, i es dona amb aquestes reunions amb les delegacions. I ens va servir per identificar, sobretot al principi, que els preocupava, al principi era el caos, no? És a dir,
home, és que hi ha professors que encara no ens han dit res, que no sabem com, si hi haurà classe, com seran aquestes classes, si ens penjaran vídeos, si no ens penjaran vídeos. Altres que el dia 1 ja tenien l'enllaç Meet per fer la classe o que havien penjat el vídeo. Clar, som una comunitat molt gran. La resposta no va ser igual a tot arreu, amb tot el PDI, no? I per tant, es van poder identificar, doncs potser, doncs, si hi havia doncs, en algun cas, doncs, és que aquí fa 3 setmanes i no tenim informació, amb la col·laboració del centre ens posàvem en contacte i doncs, allò es podia solucionar. Això va passar al principi. Després, quines eren les preocupacions, les avaluacions, no? El temazo que dèieu vosaltres abans, pels estudiants també. I com seran les avaluacions? I seran no presencials, les haurem de fer online. I Atenea aguantarà o se'ns penjarà? I si se'ns penja, què passa? I escolta, que hi ha el profe que diu que ens vol gravar amb càmera. Què passa amb la protecció de dades i amb la meva privacitat? Em poden gravar o no em poden gravar? Clar, sorgien moltíssimes preguntes. I aquí va haver una feina molt important per generar documentació sobre recomanacions per les avaluacions no presencials. També el que era lícit i el que no era lícit respecte a la privacitat i a la protecció de dades, no? Fins a on es podia arribar per identificar l'estudiant, evidentment, i evitar males praxis de cara a l'estudiant i crear aquest balanç, aquest equilibri entre que l'estudiant se sentís còmode fent aquesta avaluació online, però assegurar doncs que no s'estaven fent accions fraudulentes, com de còpia, per exemple, doncs, bueno, s'havia de treballar, no? Això és una cosa que preocupava l'estudiant, però que també preocupava el professorat. I per tant es van generar moltes eines i recursos per intentar solventar això, no? Atenea Exams també va ajudar moltíssim. Llavors, aquest contacte periòdic i directe amb les delegacions, la veritat és que ha anat molt bé, ha anat tan bé que les mantenim. Ja no cada 15 dies, però sí cada 3 setmanes, de fet ara, no? Tampoc hem augmentat molt la periodicitat, però crec que és molt important copsar totes aquestes incidències i la problemàtica que percep l'estudiant. Com us comentàvem, el punt de seguretat acadèmica, clar, primer pensàvem, bueno, a veure què passarà. Si el rendiment baixa moltíssim per culpa de que pels estudiants és més difícil, no?, poder fer el seguiment de les classes en aquest format no presencial, que no és una cosa que hagin triat ells, com ho podem fer? Bueno, doncs es van haver d'adequar doncs, normatives de permanència per intentar no perjudicar l'estudiant doncs, que s'havia vist en aquesta situació imposada, com tots. No? Què passava, per exemple, amb les pràctiques? És que jo estava fent pràctiques amb una empresa i l'empresa ha enviat a tothom a casa i no puc, i estem tots confinats i no les puc continuar i m'he quedat a mitges i ja les he matriculat perquè a més eren curriculars. No? Imagineu, això són, us podeu arribar a imaginar les milers de casuístiques i de situacions amb les que ens vam haver trobar i que vam haver de donar una resposta. Treballs finals de grau o de màster, és que els estava fent amb una empresa, necessito accedir a aquestes dades i ara no tinc aquestes dades i he de defensar el juliol i no podré, bueno, doncs allarguem, no? Fem un període extra per poder presentar el TFG sense que hi hagi un recàrrec ni cap cost econòmic, evidentment, cap a l'estudiant. Bueno, doncs, totes les mentes pensantes de la universitat, que som tots, no? I un agraïment molt, molt, molt especial i molt sentit a tot el personal de gestió acadèmica doncs, que va ajudar a col·laborar, a proposar solucions, no? Sobretot proposar solucions per continuar avançant. Com us deia, un dels punts més importants era el garantir l'equitat. Al principi ens vam trobar doncs, que ens arribaven a través dels centres sol·licituds de... És que hi ha estudiants doncs, que no tenen un dispositiu, un portàtil o un ordinador a casa seva per poder seguir la docència no presencial. Com els podem ajudar? O que tenen un equip, però que és l'equip de tota la família i no en poden disposar 5 hores al dia perquè tenen un germà que està en la mateixa situació que ells. Doncs es va habilitar un sistema, els estudiants ho demanaven en els centres,
Alguns centres amb els seus recursos propis ho podien solucionar. Si no era així, a través d'un formulari que rebíem a gestió acadèmica, vam centralitzar totes les peticions de portàtils i els hi fèiem arribar a casa. Vam repartir com uns 40 i pico portàtils. A més, també teníem alguns problemes de connectivitat, gent que no tenia bona wifi o no tenia wifi o no tenia xarxa per poder seguir. Llavors també vam arribar amb un acord amb Mobile World Capitals, Barcelona, bueno, MBC, a través de Vodafone, que ens van facilitar unes targetes SIM de forma gratuïta, amb de gigas, perquè aquells estudiants que no tenien connexió doncs es poguessin connectar. Vull dir que vam poder atendre a totes les sol·licituds, excepte una, que la targeta SIM tampoc no li anava bé perquè hi havia un problema de cobertura i per tant no, aquí sí que no podíem fer-hi més. Però totes les sol·licituds que ens van arribar es van posar tots els mitjans per poder-les resoldre. A més d'això, vam veure que les sabeu que nosaltres tenim una convocatòria d'ajuts de situacions sobrevingudes, que la tenim de fa molts anys i que, perquè us feu a la idea, un curs normal ens poden arribar unes 30 sol·licituds de persones que s'havien vist en una situació sobrevinguda i que no podien fer front al pagament de la matrícula. Doncs en aquest període, des de l'estat d'alarma, en vam rebre 175 sol·licituds, només des del març. Per tant, és obvi que hi havia una situació, en alguns casos, dramàtica, que vam intentar ajudar en el que vam poder. No? I per això el Consell de Govern va aprovar un finançament extra per a aquests ajuts de fins a 50.000 euros per poder arribar a més estudiants. A més, preveiem que la situació per poder continuar els estudis aquest quadrimestre, és a dir, la matrícula del curs 2021, hi haurien estudiants que també es veurien afectats, no?, per tota la situació de crisi econòmica derivada de la crisi sanitària i que potser no podien optar als ajuts de beques del Ministeri perquè aquesta situació econòmica no se'ls veia reflectida a la renda anterior. Per tant, vam veure que aquí també hi hauria un problema. Doncs també es va fer una convocatòria per ajuts de situacions sobrevingudes, que resolem justament aquest divendres, de ajuts a matrícula, i aquí hem rebut 269 sol·licituds. I s'ha destinat un import total de 130.000 euros. També teníem previst fer unes beques salari per a estudiants de nou accés, per a aquells estudiants amb una situació socioeconòmica complicada, que també l'hem posat en marxa, 10 beques salari de 500 euros al mes, amb un total de 50.000 euros que tindran continuïtat en tota la vida dels estudis o d'aquests estudiants a la UPC. En relació al suport integral de l'estudiantat, no? És a dir, molt bé, seguretat acadèmica, anem a resoldre tots els dubtes d'àmbit acadèmic que tenim, equitat, anem a intentar ajudar els nostres estudiants a nivell econòmic, però també què passa amb la resta de serveis i de suport que donem a l'estudiantat. Per exemple, amb les biblioteques, amb el servei d'esports, per exemple, es va desenvolupar la nova app del PC de l'estudiantat, per també tenir informats els estudiants, l'adreça de l'infocoronavirus, l'assessorament psicològic. Es va ampliar aquest servei que ja existia perquè preveiem que la situació psicològica de tota la comunitat, perquè aquest és un servei que està a l'abast de tota la comunitat. La situació que estem vivint és complicada de portar, també des d'un punt de vista social, psicològic, i volíem donar aquest suport i es va reforçar aquest suport. Tots aquests serveis voldria destacar en quant, per exemple, al suport acadèmic que ha començat ara aquest quadrimestre. Sobretot pensant, com us deia al principi, en els estudiants de nou accés. Què passa als estudiants de primer?
que no han trepitjat la universitat i que han tingut molt poques oportunitats de trepitjar la universitat i d'integrar-se. Creiem també que aquests estudiants, al final del seu segon de batxillerat o al final del seu cicle formatiu de grau superior, també va ser complicat i vam preveure que tindrien també certes dificultats en aquest iniciant els estudis a l'UPC. Per això vam voler impulsar, de fet amb l'ICE, amb l'ajuda de l'ICE, d'intentar implantar les mentories acadèmiques en tots els centres. Igual, abans del confinament, de fet la jornada va ser el 26 de febrer, just abans, vam fer una trobada amb tots els centres on els centres que ja tenien implantades les mentories acadèmiques van explicar com ho feien i van explicar la seva bona pràctica. D'allà va sortir un document, resum de conclusions, que es va posar a disposició de tots els centres perquè tothom pogués fer-ho a la seva escola o a la seva facultat. I a més, es va destinar un pressupost per cobrir les beques d'aprenentatge dels estudiants que fan de mentors. Per tant, es va haver un esforç econòmic de 81.500 euros per les 90 beques d'aprenentatge que es posaven a disposició dels centres que volguessin implantar les mentories. Em plau molt dir que pràcticament tots els centres han implantat mentories acadèmiques o bé mentories de suport i que actualment, és un número aproximat, que al voltant d'uns 1.500 estudiants de primer estan fent ús d'aquestes mentories. També es va fer una aportació per beques d'aprenentatge per poder fer cursos zero, cursos d'introducció, per facilitar, com deia, aquesta integració dels estudiants de nou accés a la nostra universitat. I ja vaig acabant, com us he fet referència, el Servei d'Assessorament Psicològic, que va atendre 125 persones, pràcticament un centenar d'estudiants han tingut la necessitat de demanar aquest servei d'assessorament. Per tant, és important que la comunitat conegui que existeix i que en faci ús. I per últim, que potser pot semblar més superficial, però no ho és en absolut, tots aquests altres serveis per intentar mantenir l'activitat el més normal, el que vulgui dir normal, que sigui possible. No? Parlo del servei d'esports, que durant tot el confinament es va reinventar i van adaptar els seus serveis per poder-ho fer de forma virtual, amb molts seguidors. Molta gent també va redescobrir, jo crec, el servei d'esports i els seus monitors, que ens ajudaven a tenir cura del nostre cos i de la nostra ment, que també és important en tota la situació que hem viscut. Vull destacar també la feinada que s'ha fet al servei de biblioteques. El servei de biblioteques per posar a disposició tota la part de servei virtual. Ara actualment estan posant en funcionament un servei de préstec a domicili que et porten els llibres a casa. I ara tenen, en el web pots veure l'ocupació de totes i cadascuna de les biblioteques de la UPC i pots anar-hi reservant espai, sempre mantenint totes les condicions de seguretat, per suposat. I també d'alumni. Alumni, amb el seu servei d'orientació de carreres professionals, també es van reinventar, també han organitzat el Talent Day, els cursos, tot de forma virtual, amb molt bona acceptació per part de tota la comunitat. El servei de llengües, en definitiva, no en voldria deixar cap, però crec que s'ha fet una feina molt important per intentar mantenir l'activitat de la millor manera possible. I no sé si m'he passat molt, espero que no, però això és tot. Bé. Gràcies. Moltes gràcies, vicerectora. Ah, sí, del teu temps de 15 minuts n'has fet una mica més. Però els estudiants... No volia. Els estudiants s'ho mereixen. I ara toca precisament amb un estudiant, en aquest cas un caminero, que en nom del Consell de l'Estudiantat ens explicarà com ho han vist ells, com ho viuen i com ho treballen. En Carles García, per tant, Carles, moltes gràcies
A més a més, per haver acceptat una mica així amb aquesta improvisació, haver vingut, i aquí tens una mica el micròfon. Molt bé, moltes gràcies per la invitació, gràcies per les paraules del Cisco. I bé, doncs vull aportar una mica l'experiència que ha tingut l'estudiantat durant aquests temps. M'agraeixo sobretot la vicerrectora perquè ha fet una visió, bueno, una fotografia del que ha passat durant aquest temps molt fidel. Sobretot en les dues primeres diapositives ha sigut tal qual el que ens hem trobat. Bé, doncs vull començar dient que no som una universitat petita, sinó que som una universitat molt gran que té moltíssimes casuístiques i, de fet, doncs cada centre, cada estudi i cada assignatura són diferents. No és el mateix com s'ha afrontat la pandèmia a Enginyeria de Processos Químics a l'EB, com s'ha fet a Càlcul a Vilanova, com s'ha fet a Urbanisme de Camins. Cada professor, doncs, ho ha encarat d'una manera, potser més a favor de l'estudiantat, més access fins i tot, o doncs, facilitant molt més les coses. I en canvi hi ha hagut altres professors que sí que han sigut una mica més intransigents i que ens han, bueno, no ens han perjudicat, però sí que ens han posat les coses més difícils i nosaltres hem hagut de treballar molt més. Per tant, és difícil generalitzar l'experiència que hem tingut i és difícil recollir un testimoni de tots, sinó que doncs, cada un ho ha viscut d'una manera completament diferent. Bé, doncs, com vam salvar el curs passat? Ens trobem al març, que d'un dia per l'altre es tanca tot. Llavors, a nivell d'estudiants, a nivell acadèmic, hi ha una mica de caos els primers dies de ara com seguim les classes, ara com ho fem tot, com fem les entregues. I a més, almenys a Camins, el que ens vam trobar és que ens va començar el confinament una setmana abans dels primers exàmens parcials. I va ser com, i ara com ho fem? Ara com fem els exàmens? Els fem, no els fem? Hi ha alguns que es queden cancel·lats, com ho suplim? Com queda tot això? Per tant, va haver-hi una mica de caos. En aquest sentit, doncs, agrair sobretot la feina que van fer als recursos TIC de passar-ho tot cap a G Suite i de passar-ho tot a format telemàtic, doncs, que això va ajudar molt a poder seguir una mica amb la normalitat dins del que cap. Doncs això ens va ajudar molt. Llavors, també en aquest sentit, doncs, agrair molt l'inversió de recursos econòmics i tècnics que ens vam trobar, perquè realment no cada estudiant té els seus problemes i llavors, clar, va haver-hi molts estudiants que no tenien els suficients recursos com per seguir les classes com ho feien de manera presencial. Llavors, agrair molt tot el suport tècnic que vam rebre d'equipament, d'ordinadors, de targeta SIM i també econòmics, doncs, sobretot les beques, les ajudes per sobrevingudes, doncs, van anar molt bé per molta gent. I també agrair, doncs, el recolzament ja no només per part de rectorat, sinó per cada direcció. Nosaltres, com a Consell de l'Estudiantat i també com a delegació, doncs, vam haver de fer moltíssimes reunions amb moltíssima gent per anar solventant els problemes que ens anaven arribant cada dia. De fet, molts dies ens arriben moltíssimes sol·licituds, moltíssims problemes que cada un ens deia. Doncs, el que vam fer va ser, doncs, moltes reunions i intentar solucionar els problemes de cada un. El que vam fer, per exemple, nosaltres va ser apuntar totes les incidències que vam tenir, sobretot durant els primers parcials, apuntar-los tots en un Excel, i llavors aquest Excel el tenim compartit amb el cap d'estudis del nostre centre, i a partir d'aquell Excel, doncs, ho anàvem resolent tot. I si hi havia alguns problemes que fos no només d'un alumne, sinó d'una mateixa classe, doncs ho comentaven o bé a la vicerrectora, o comentaven al rectorat, o directament anava a parlar amb el professor per solucionar-ho. Bé, després dels exàmens parcials, dels primers parcials, el que ens vam trobar va ser canvis en les guies docents de les assignatures. En molts sentits, va haver-hi assignatures que van
reduir molt la seva activitat, i llavors ens vam saltar moltíssimes classes i va ser com, bueno, i nosaltres com seguim ara l'assignatura? I llavors, clar, va haver-hi, en aquest sentit, vam tenir molts problemes. Però sí que el que ens vam trobar amb moltes assignatures és que es van cancel·lar els primers parcials i llavors es va substituir per una avaluació molt més continuada. I bé, per això va anar molt bé, perquè així ja no tens només dues notes per avaluar, sinó que tens molts més ítems, però el problema que ens vam trobar moltes vegades és que ens van posar molta més càrrega lectiva. Llavors, una assignatura que representaven 6 crèdits, doncs en realitat estaven fent hores com per 7 crèdits i mig. I llavors, això va ser un problema que és que de veritat que estàvem treballant moltíssim, i amb això doncs va quedar molt reflectit a Atenea, que hi ha molts més entregables. M'ha fet molta gràcia que heu comentat, però és que fins i tot per Setmana Santa veu estar treballant, i és com, sí, perquè teníem tantíssima feina que fins i tot per Setmana Santa doncs hi vam haver de dedicar moltíssim temps a les feines acadèmiques i a la universitat. I bé, doncs, al final doncs, del curs, agrair molt doncs, que no va haver-hi doncs, aquests canvis, bueno, va haver-hi canvis en l'expulsió, doncs, per dir-ho d'una manera, per baix rendiment acadèmic. Doncs, en aquest sentit es va ser molt més laxa, i això ho vam agrair molt, perquè, clar, ja de per si els exàmens a la Universitat Politècnica són difícils, són molt exigents. I a més, si li sumem aquest component d'excepcionalitat que hem tingut aquests temps, doncs m'ha fet que el rendiment realment doncs, baixi una miqueta, potser. Llavors, això ho vam agrair molt. També una cosa que sí que no ens va semblar molt bé va ser la modificació de les enquestes de docents, que doncs ens agradava molt el format que hi havia abans, perquè realment podíem opinar sobre com havien anat les avaluacions i, bueno, i com ho havien fet els professors, i doncs la modificació no ens va semblar molt bé, però bé, realment doncs la situació ho requeria, i doncs al final no va haver-hi cap problema. I bé, i ara, doncs, actualment, com va el curs 2020-21? Doncs en aquest sentit, el format semipresencial ens ha anat molt bé, perquè nosaltres podem seguir les classes amb tota l'experiència que hem obtingut de Google, bueno, de G Suite, durant el curs 2019-2020, i doncs, en el curs actual el format semipresencial creiem que ens ha beneficiat moltíssim. També doncs, així doncs, evitem també les aglomeracions en el transport públic, a les aules, doncs, també agrair-ho molt. També agrair doncs, tota la feina que han fet els centres per adaptar els centres a aquesta situació de semipresencialitat. Sobretot jo me'n recordo algunes reunions que vam fer doncs, que ens van explicar bé com serien, doncs, per on entrarien els alumnes, per on sortirien, quina seria la distribució dins de les aules, i doncs, va ser molt interessant, i es va notar molt la feina que s'havia fet des dels centres en aquest sentit. També doncs, les aules híbrides, que també ha sortit, també doncs, agrair molt doncs, tota la feina que també ha fet Suport TIC en aquest sentit. I també doncs, les mesures econòmiques i d'equipament que han anat seguint doncs, amb els ajuts a les matrícules, amb la beca salari, amb noves beques d'aprenentatge, doncs, agrair-ho molt, i també doncs, l'equipament que han anat seguint. I també doncs, sobretot els serveis UPC, que també han estat treballant molt en aquest sentit. Què més? Doncs les guies docents ara ja s'han adaptat, perquè clar, durant el curs 2019-2020 van haver de canviar tot molt de manera molt ràpida. Llavors hi havia moltes guies docents que doncs, el problema aquest de càrrega lectiva doncs, que ens va semblar bastant injust. Però bé, ara doncs, les guies docents sí que creiem que estan bé en general. Torno a dir que som una universitat molt gran, que hi ha moltes assignatures i cada un és un món, però en general doncs, creiem que estan molt bé. I bé, una mica el que ens hem trobat amb més complicacions han sigut els tràmits administratius.
que, per exemple, per fer les sol·licituds de matrícula, doncs, moltes vegades, en lloc de fer-ho per l'aplicatiu, per la secretaria, ho hem hagut de fer a través de tràmits per tràmits d'instància, llavors han triat molt a resoldre el perquè. Doncs, parlant amb direcció amb les direccions dels centres, doncs ens van dir que és que hi havia hagut una allau tan bèstia de matrícules per instància que va costar moltíssim haver de resoldre una per una. Llavors, aquests terminis es van allargar moltíssim i ens vam trobar amb alguns alumnes que per fer els primers parcials encara no estaven matriculats i vam tenir alguns problemes en aquest sentit. Però bé, doncs a poc a poc ho hem anat solucionant ho hem anat intentant solucionar i és una cosa molt, molt d'agrair. Doncs bé, ara vull presentar una mica quins són els eixos que hem de millorar. Primer de tot, la comunicació entre la universitat i l'estudiantat, en tots els sentits. Tant, doncs, per exemple, tot el que hem dit avui ha d'arribar d'alguna manera a l'estudiantat, perquè s'ha fet una feina que nosaltres no ho sabíem. Jo, per exemple, hi ha hagut moltes coses que realment no m'havia parat a plantejar. Doncs tota la feina que s'ha fet, tota la feina que ha fet SuportTIC, el servei de més d'assessorament al professor sí que queda una mica més lluny, però igualment, doncs, això, que s'ha fet moltíssima feina, les xifres parlen per si soles i són realment impressionants. Llavors, aquesta comunicació sí que es necessita. Igualment, doncs, seguir la comunicació entre les direccions dels centres, entre les delegacions, els alumnes, per seguir avançant. I bé, finalment, doncs, demanar la comunicació, fer xarxa. Això que ha sortit molt avui és realment molt important que els alumnes ens sentim estimats, ja només recolzats, sinó estimats per la institució. I això, doncs, creiem que és molt important, doncs, que ens sentim escoltats i aquesta estima i aquesta comunicació, aquest feedback entre la universitat i l'estudiantat, creiem que és molt important. És una feina que no és gens senzilla d'arribar als estudiants, a més perquè veiem tot sempre, sempre veiem el got mig buit nosaltres. No? Sempre tenim aquesta sensació, doncs, que li donem molta més importància a les queixes que no pas a tot el que es fa per darrere. I bé, doncs aquesta comunicació és important. Internalització dels recursos TIC. Doncs una cosa que sí que ens hem plantejat és que potser seria interessant provar o almenys estudiar si es podrien internalitzar, doncs, tot el que fem de Google Suite, passar-ho a una plataforma dins de l'UPC. És molt difícil fer-ho, suposo que és una feina molt complicada, llavors almenys estudiar-ho, però tot i així, doncs, agrair sobretot tota la feina que hem fet, que s'ha fet amb Google Suite. Ho ha dit la directora de l'Institut de Ciències de l'Educació, que som uns estudiants tecnològics. I això ens ha jugat molt a favor, perquè, per exemple, per entendre com funciona el Drive, el Meet, el Docs, totes les eines de Google, ens han anat molt bé, perquè ja abans ja hi teníem molta pràctica i llavors l'adaptació en aquest sentit ens ha semblat molt fàcil. I bé, finalment, doncs, en quant als recursos TIC, doncs, demanar que, si us plau, que seguim invertint en millorar, doncs, les prestacions que té Atenea, que dona la universitat des del punt de vista telemàtic. Doncs, tot el que ha presentat anteriorment el vicerrector de l'àmbit TIC, doncs, seguir invertint i millorant en aquest sentit. I finalment, doncs, on està l'equilibri, sobretot en el sentit del format híbrid, on està l'equilibri, primer, en la càrrega lectiva i després en les avaluacions. Jo quan ho vaig comentar que hi hauria aquest acte avui, en el ple del Consell de l'Estudiantat del dissabte, el que sí, una mica el que ens van dir va ser, primer, doncs, això que he dit de la càrrega lectiva, i després aquesta por que vam percebre per part dels professors de i si estan copiant. I llavors
una mica el que vam percebre és que els professors tenien molta por de que realment estiguessin fent pràctiques fraudulentes. Llavors, teníem aquesta sensació quasi de que era com una criminalització entre moltes cometes. Llavors, trobar l'equilibri entre què és el que es pot fer, què és el que no es pot fer, els manuals de bones pràctiques sí que s'haurien de, bueno, no millorar, però sí que insistir en què poden fer els professors, què poden fer els alumnes, què no poden fer els professors i què no poden fer els alumnes. I bé, i sobre la càrrega lectiva, ara ja s'ha normalitzat bastant, ja les guies docents ja ho recullen i bé, doncs en aquest sentit sí que s'ha fet molta feina. I bé, fins aquí la meva intervenció, no sé si hi ha alguns dubtes o... Ah, molt bé, Carles, moltes gràcies per una aportació crítica però positiva, que jo crec que és el que ens ha de permetre millorar. Preguntaria especialment ara als membres, una mica que tenim aquí en el panell, si hi ha algú que vol fer alguna pregunta, alguna intervenció, o li vol demanar directament a l'estudiant alguna cosa. Jo, més que una pregunta, és realment coincideixo amb moltes de les coses, no?, de l'anàlisi que ha fet el Carles, perquè certament el tema de la comunicació és que és crític, perquè nosaltres tenim la sensació, bueno, no és una sensació, s'han fet moltíssimes coses, hem intentat que arribin als estudiants, no? S'han enviat correus, s'han fet vídeos, estan a la web, els centres han fet una tasca també per traslladar tota aquesta informació molt important, però tot i aquesta feina que s'ha fet, crec que és cert que si tu agafes un estudiant i li preguntes què ha fet la universitat o què ha fet el centre per ajudar-te en aquesta època de crisi, molts et diran no sé. No? I aquesta, és a dir, els delegats de centre, les delegacions, coneixen perquè en aquestes reunions els hem explicat, però tot i així costa moltíssim d'arribar a l'estudiant i a vegades en el propi PDI, no? Que desconeixem moltes o d'algunes de les mesures que s'han fet. I crec que hem de continuar treballant i posant-hi molts esforços amb el tema de la comunicació, perquè és un dels aspectes més crítics, perquè això ens ho van comentar en alguna reunió, és que si no, per sentir-nos acompanyats, m'ha agradat molt, no? No només acompanyats, sinó estimats, no? Que no ens maltractin com a estudiant, seria el contrari, no? Ostres, que ens ajudin, no? A sentir-nos acompanyats amb el suport que necessitem, no? Jo crec que s'ha fet molt esforç, però és important que aquest esforç es conegui, no? Bé, doncs, teniu algun altre comentari, si és genèric? No sé, Carles, si tu vols respondre en el comentari. No, res, doncs una mica el que hem dit. Doncs això, doncs, tota la feina que s'ha fet i sobretot, doncs, realment això, si jo no arribo a estar en representació estudiantil, a mi em feu aquesta pregunta de què ha fet la universitat? No ho sé. Però sí que això és, doncs, aquesta feina de comunicació sí que és una mica el pilar en què hem de seguir treballant, que ja s'ha fet molt, però igualment s'ha d'anar continuant. Perfecte, moltes gràcies, doncs, perfecte. Queda clar per això que nosaltres com a universitat existim perquè tenim estudiants. És a dir, a vegades potser no ens en recordem, no? O sigui, els professors tenim llibertat de càtedra, per dir-ho d'alguna manera, i ens divertim molt fent activitat universitària, per això estem aquí. Jo dic moltes vegades que el millor que es pot ser a la vida és ser estudiant, el segon millor ser profe d'universitat pública. Clar, nosaltres estudiants ja arriba un punt que ja som grans i ja no podem seguir estudiant més i ens fem profes. Però sense estudiants la universitat tancaria. I per tant, ens devem a vosaltres. És a dir, que a vegades sí que és bo que ens digueu «Ei, estimeu-nos una mica». Per què? És que si no ho fem, malament, no? I per tant, moltes gràcies, Carles, per aquesta excel·lent presentació que ens has fet. Passem a l'última presentació de la jornada. Aquesta última presentació ens la farà el vicerrector Santiago Silvestre i ens parlarà de com hem anat. És a dir, hem fet tot això i què tal ha anat, no? Per tant, Santi, tot teu.
Va? Sí, ara. Gràcies. El que donaré... no presencial de la docència. Les consultes, tant la part d'estudiantat com la PDI, tenien dos blocs. Sobre les condicions tecnològiques. Un bloc més si ara sí. Sí. Bé, doncs el que passo ara a comentar els resultats del bloc comú de la consulta als estudiants per la participació. Aquí podeu veure que la participació va ser més baixa que en el cas d'enquestes normals, d'enquestes habituals, està al voltant del 29% i a dalt a la dreta teniu la distribució per cent. Si això fos més baixa, perdó, és el que ha passat amb d'altres universitats. Comentar també que aquesta consulta l'han agafat com a model altres universitats públiques catalanes. Analitzant, us faré un breu resum de les respostes que vam obtenir en aquest bloc comú. Estàvem interessats en saber quin tipus de dispositiu era majoritari entre els estudiants i aquí podeu veure que un 90% diuen que el que tenien a disposició era un portàtil, i només 6 estudiants dels que van respondre van dir que no tenien cap dispositiu digital per poder seguir la docència. El que fa a la connexió a internet, podeu veure aquí, la majoria tenen wifi i només 8 estudiants van dir que no tenien connexió a internet. També van preguntar per les condicions de l'entorn de treball a casa. Aquí a la gràfica de dalt podeu veure que un 78% dels estudiants diuen que sí, que tenen un espai adient per estudiar a casa, i del 22,4 que diuen que no, el problema més greu que ens fan arribar és que diguéssim no tenen un espai on poder estudiar amb comoditat i privacitat. Passo a les respostes del bloc específic, el que seria més la part de docència. Aquí ens vam centrar en veure les modificacions que s'havien fet en l'avaluació de les assignatures, la comunicació entre estudiant i professorat, i la càrrega de treball i recursos. Llavors, pel que fa a l'avaluació, un 75% dels estudiants diuen que estan d'acord amb les modificacions que s'han fet amb la guia docent i el sistema d'avaluació, un 84% pràcticament que han respost amb un termini raonable, que nosaltres vam considerar que era de 2 dies, a l'anunciat de l'enquesta, i pel que fa a la càrrega de treball,
3% diuen que la càrrega de treball es correspon amb el nombre de crèdits de l'assignatura. A part d'enquesta o de consulta sobre la satisfacció dels estudiants pel que feia el van situar en un 3,1. La part de les assignatures, per cada assignatura també hi havia una part de preguntes a la consulta sobre la satisfacció general, tant d'aprenentatge com de professorat, com quina havia estat la reacció del professorat. I en el cas de les assignatures, la satisfacció de l'aprenentatge es situa en un 3,3 i el professorat estava en un 3,5/5. Es va aplicar el portal de dades, UPC, també es van enviar a tots els centres i els professors van poder veure els resultats, incloent els comentaris en obert dels seus estudiants. D'acord? Comentar-vos també que... que als centres se'ls va demanar que fessin públics aquests resultats entre la seva comunitat d'estudiants. Passo ara a analitzar la consulta que es va fer al PDI, també amb dos vessants. Tenir el bloc comú corresponent, diguéssim, a la part més tecnològica i un bloc específic més referent a l'activitat docent, on cada professor podia respondre en cada una de les assignatures en les que feia docència. Aquí la participació va ser més gran, un 46%, i aquí teniu el nombre de qüestionaris recollits per centre. Tota aquesta informació, si no està ara disponible, estarà disponible al portal de dades UPC. El primer que vam preguntar va ser si s'havia mantingut contacte amb el servei TIC de la casa o del centre, i en el cas de que s'hagués tingut contacte amb aquest servei TIC, que es fes una valoració. Llavors, aquí el resultat va ser que pràcticament un 40% del professorat havia contactat amb el servei TIC i la valoració que se'n va fer de 4,2/5. Aquestes preguntes sobre l'entorn de treball són exactament les mateixes que es van fer als estudiants. Sobre dispositius digitals per poder fer la docència, la majoria indiquen també que disposen d'un portàtil. Només 8 professors diuen que no tenen cap dispositiu digital per treballar. Pel que fa a tipus de connexió a internet, aquí la connexió és millor. La majoria tenen accés a ADSL i només 5 professors diuen que no disposen de connexió a internet. Pel que fa a l'espai de treball, les respostes són molt semblants a les dels estudiants. Un 75% diuen que sí, que tenen un espai adequat per treballar, per fer la docència a casa. I del 25% que diuen que no, també la resposta és la mateixa. El problema més greu és que no disposen d'un espai amb suficient privacitat i comoditat per fer la docència. Ja per anar acabant, pel que fa a plataformes i eines, això també va ajudar a prendre decisions sobre el G Suite. El que més es va valorar és el tema del Meet, el Gmail i el Drive. I un 10% dels professors van dir que sí, que havien tingut problemes per accedir de forma remota amb algun tipus de recurs. Recurs TIC. Passo a donar resultats de la part específica d'assignatures. Aquí estàvem interessats en veure una mica quins havien set els canvis en metodologia, com havien evolucionat les consultes entre professor i estudiantat i com havia canviat l'avaluació. Pel que fa a metodologia, la majoria dels professors diuen que han fet classes en directe per videoconferència. També es veu un augment de, diguéssim, el que seria treball sobre material, sobretot en la plataforma Atenea. Les consultes bàsicament es fan o bé a través de correu electrònic o a través de Meet. I pel que fa a l'avaluació, la majoria de professors diuen que a la seva assignatura l'avaluació ha estat síncrona. Això vol dir que l'han fet en el mateix moment avaluant a tots els estudiants alhora. Igual que abans, això es va fer públic, en aquest cas, en el portal de dades. Els professors, a l'entrar a cada una de les seves assignatures, podien veure els comentaris en obert dels estudiants. Cada professor podia veure els resultats de la seva assignatura. En el cas de que una assignatura tingués més d'un professor, com la consulta es feia per grups d'estudiants,
doncs el que sí podia demanar era els resultats del seu grup. I els professors que ho han demanat, doncs, aquesta informació se'ls ha facilitat. També es va passar tota la informació als centres i va demanar fer-la públic, això sí, encara que els hi enviem els comentaris en obert sense aquesta informació. Això pel que fa a la consulta. Ara us passaré uns quants indicadors que jo crec que poden donar una idea o poden donar peu a avaluar quin ha estat el resultat de tot aquest esforç de la comunitat. Començo parlant del rendiment en els graus. Aquí podeu veure quatre gràfiques. Es tracta d'una comparativa entre els dos quatrimestres de primavera dels cursos 2019-20, diguem el de la crisi sanitària, i l'anterior, el 18-19. Llavors, a la part de l'esquerra veieu la distribució de notes. S'han avaluat, aquí s'analitzen unes 71.000 notes, entre 0 i 10, a la dreta entre 5 i 10, i si us fixeu entre dalt i baix, la part de dalt és la d'aquest quatrimestre primavera del Covid, hi ha una distribució cap a la dreta. El que està indicant això és que hi ha hagut una pujada de notes, no?, en els graus. Indicadors en els graus. Una altra vegada comparativa entre quatrimestre 2018-19, primavera, i 19-20, primavera. La taxa d'èxit, entenem taxa d'èxit com el rati entre els crèdits superats respecte als presentats, van passar d'un 80 a un 88,5%, això vol dir un increment d'aquesta taxa d'èxit d'un 8,5%. La taxa de rendiment, relació entre crèdits superats respecte a crèdits matriculats, passem d'un 76,2 a un 85,5%, un 9% de diferència, increment. La nota mitjana s'incrementa en un 13%, i els aprovats en primera convocatòria augmenten en un 8%. Pel que fa a l'abandonament, aquí teniu en la taula dades d'abandonament dels 5 darrers cursos. La informació és la mateixa que a la gràfica, podeu veure que s'ha anat reduint fins al quatrimestre 2 del 2019, que arribem a un abandonament d'un 13%. Entenem per abandonament estudiants que deixen l'UPC en el primer curs. D'aquest 13%, un 4,41% no deixa l'UPC, sinó que canvia d'estudis o canvia d'escola. Pel que fa als màsters, la mateixa informació, rendiment de màsters. Comparativa quatrimestre primavera del 18-19 amb el del 19-20, amb el de la pandèmia. Aquí es veu que, bueno, la distribució de notes, les notes són més elevades que en el cas dels graus. També es veu aquest desplaçament cap a la dreta, tot i que no és tan significatiu, però és perquè aquestes notes de màster ja normalment són més altes. Però també es nota una mica. Pel que fa a la taxa d'èxit, un increment d'un 1%, taxa de rendiment un 1,5%, la nota mitjana un 4,2% i l'aprovat en primera convocatòria un 1,2% d'increment. Ja per acabar, quatre dades de matrícula. Això seria l'evolució de la matrícula. Teniu en blau l'oferta de places de grau dels darrers 6 anys i la matrícula. I el que podem veure és que respecte de l'any anterior, en el 2020, ofertant les mateixes places, hem tingut un increment d'un 8,5%. També ha pujat la nota de tall. Aquí a la gràfica el que apareix és la nota de l'estudiant d'accés número 100, per això no estan totes les titulacions, només estan les titulacions que oferten més de 100 places, i podeu veure que més de la meitat tenen una nota d'accés que està per sobre el 8,5. Analitzant ara el gènere, aquí hem millorat una mica. L'evolució que es veu aquí és la dels darrers 5 anys, però si mirem el 20 i mirem el 20-21, doncs hem passat del 27,1 a un 29,22%. Bueno, anem poc a poc, però anem avançant. No? Ja per acabar, de matrícules de màster encara no tenim totes les dades, però aquí el que us mostro és en el gràfic de dalt, és, diguéssim, la distribució d'oferta que tenim en funció del nombre de places ofertades en cada màster. En blau, per exemple, podeu veure el tant per cent corresponent als màsters que oferten més de 100 places. O sigui que la gran majoria dels nostres màsters estan entre 50 i 75 places d'oferta. I a sota el que hi ha és de les dades de matrícula que tenim,
el tant per cent de màsters en funció d'aquesta oferta que fan i com s'han anat omplint, el tant per cent de matrícula en cada un d'ells. Podeu veure, per exemple, que els màsters que tenen una oferta més gran, doncs el 9,5-9,15% doncs han tingut s'han omplert a tope, al 100% o més. Mentre que, diguéssim, que els que han quedat amb menys del 25% de matrícula serien aquests altres blau fosc, corresponent a 4,5%. I això seria tota la meva presentació. Disculpeu els problemes amb el so. Però ja està. Ah, gràcies, Santi. Els problemes amb el so jo diria que és que, com que tu ets electrònic, deus haver influït amb el sistema i aleshores s'ha bloquejat. Moltes gràcies. Amb això passaríem ja a concloure pràcticament. Hem recuperat el temps, és a dir, tot i que havíem començat una mica abans del que havíem previst, ara estem amb temps ja d'acabament. Hi ha una pregunta que no voldria deixar de fer. És una pregunta que va dirigida al vicerrector Agustín Fernández i la llegeixo literalment. Diu: ¿Hay planes en toda la UPC para tener Ethernet a 1 gigabit por segundo y acceder a 100 megabits por segundo? Es que es el factor más limitante que he tenido desde el despacho. Evidentment, és una pregunta que fa referència a les infraestructures. És a dir, jo crec que es podria fer extensiva a altres infraestructures. Les infraestructures dels professors per accedir des de despatx, per accedir a les aules, dels estudiants per poder accedir des de casa, a dispositius mòbils, tauletes, per poder fer pissarres digitals, jamboards, el que sigui. I, per tant, la pregunta concreta és: ¿hay planes para tenerlo todo a tope? Planes siempre hay, lo que no tenemos es dinero, pero... A ver, la troncal de la UPC está correctamente dimensionada en cuanto a ancho de banda, velocidad, etcétera. Pero en muchos casos lo que nos estamos encontrando es que hay edificios muy viejos donde el cableado que hay en el edificio no soporta ciertas velocidades. Entonces, aunque pongamos hardware muy potente, directamente el cableado del edificio no da. Entonces, entonces estamos hablando de una inversión muchísimo más bestia todavía, porque cambiar toda la electrónica de red de la UPC puede costar dinero, pero hasta podría ser asumible. Pero el cableado de todos los edificios empieza a ser muy complicado. Estamos en ello, estamos en ello. Pero no será fácil. Molt bé, doncs, moltes gràcies. No sé si els ponents teniu alguna pregunta més. Per part dels assistents, no en tinc registrada cap més. I amb això acabaríem, més o menys, no? O sigui, acabaríem amb unes petites conclusions. I aquestes conclusions són unes conclusions que no són concloents en el sentit de que tornen a ser, com al principi, uns plantejaments de reptes que tenim que solucionar. Per un costat, classes. Som una universitat presencial. O sigui, nosaltres no som una universitat a distància. Som una universitat presencial amb uns laboratoris experimentals molt importants, amb una activitat social dels nostres estudiants que feu activitat dins de la universitat. A la universitat, a l'edat i amb el perfil d'usuaris que tenim, dels 18 als 20 i pocs anys, és quan un es configura com a futur professional. És on fa la xarxa de contactes i la xarxa que el portarà moltes vegades a una professió i a una carrera personal fins i tot molt, molt, molt important. I per tant, nosaltres voldrem mantenir segurament aquest fet una mica acabar amb el nostre ADN. Som presencials. Això no vol dir que no haguem après a treballar en remot i que no haguem après a fer activitats híbrides. Per tant, el repte és com ho combinem per fer-ho de la millor manera possible mantenint el nostre ADN. Hi ha una altra qüestió important que com a estudiants heu tret i és el tema dels exàmens. Com avaluem? És a dir, no només esteu aquí per formar-vos, no només estem aquí per formar-vos, sinó que també us hem d'avaluar. I vosaltres necessiteu una certificació de coneixements per obtenir una titulació. I aquesta certificació ha de tenir garanties. I ha de tenir garanties d'autoria, i ha de tenir garanties de que, tot i promoure la col·laboració, al final els coneixements han de ser individuals. I, esclar, hem après
bastant, que es poden fer avaluacions continuades, que es poden fer servir qüestionaris i que podem, de vegades, treure una mica de pes el que seria un examen final, estrictament. Això ho podem aprofitar en el futur. Quan siguem presencials una altra vegada normals, o ens n'oblidarem. Aquest és un repte important. La qüestió de les eines. Hem après, no ens ha quedat més remei, que fer servir videoconferències, documents compartits, treball en grup, pissarres digitals, etc etc etc. Les continuarem fent servir quan estiguem en situació normal? Algunes potser no, perquè no caldrà, però d'altres probablement ens ajudaran a treballar en equip, que és com es treballa professionalment amb enginyeria, amb arquitectura i amb les ciències que nosaltres utilitzem. Temes metodològics. Estem molt acostumats a les classes teòriques, a uns laboratoris de resolució de problemes. Hem de modificar-los d'alguna manera? Segurament sí. I una part molt important, que la nostra universitat ha fet un salt brutal durant aquest temps i que probablement podrà consolidar, és que hem estat capaços de generar continguts digitals que poden ser referència amb la formació a molts nivells. No només dins de la nostra entorn i de la nostra comunitat, sinó també fora de la comunitat. Bé, i amb això acabaríem aquesta sessió. Voldria donar unes especials gràcies a la gent que ha ajudat a que tinguem un sistema robust i estable, que tinguem un entorn de confiança, que puguem tenir un ecosistema amigable, que tinguem garanties de qualitat i que haguem pogut fer una adaptació àgil al canvi. I això ha estat gràcies a tothom. I a tothom, i ho dic molt sincerament, i algú em va dir un dia, ostres, és que t'emociones quan ho dius, i és veritat, m'emociono quan ho dic, tenim un personal a la universitat extraordinari. I per mi el personal és des dels estudiants fins als catedràtics més excel·lents, fins al rector. És a dir, tothom hi ha posat el coll. I especialment no vull deixar de mencionar, per acabar, el Gabinet de Planificació, Avaluació i Qualitat de l'UPC, que és qui al final està al darrere fent anar la màquina dels números i els excels, que ha permès poder obtenir molts dels indicadors que hi ha aquí, que avui us hem presentat. Està clar, a l'Institut de Ciències de l'Educació també, està clar. Val? El que passa és que esteu aquí representats i, en canvi, el gabinet, el GEPAC, hi està, però hi està, com sempre, a les bambalines. No se'l veu. Deixeu-me donar especialment les gràcies al gabinet per tota la feina que han fet durant tot aquest temps. I, evidentment, a tota la comunitat. Amb això acabem aquest acte i, per tant, dir només estudiants que estem per treballar per vosaltres. Sense vosaltres no hi hauria universitat. I esperem que amb la formació que us donem, esperem, ens ajudeu a construir un país millor. Val? Sembla molt utòpic, però és que al final el país es construeix perquè hi ha gent que fa carreteres, hi ha gent que fa xarxes de comunicacions, hi ha gent que fa maquinària, hi ha gent que fa enginyeria, arquitectura i ciències de les que nosaltres fem. I per tant, sincerament i modestament, crec que contribuïm a que la societat del nostre entorn sigui millor. Moltes gràcies a tothom, gràcies per haver assistit en aquesta sessió llarga, intensa, la tindrem enregistrada, la podreu veure. I, per tant, un plaer continuar treballant amb tots vosaltres. Gràcies.